L'Ajuntament de Gandia patrocina este directe. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Autoescuela Marcos patrocina este directe. Feria del Bebé en Gandhi Bebé, del 22 de septiembre al 16 de octubre. Promociones y descuentos. Ven a la Feria del Bebé en Gandhi Bebé y aprovecha nuestras ofertas. Estamos en Avenida República Argentina 47, Gandía. Teléfono 618-78-4037. GandhiBebé.com. Gandhi Bebé patrocina este directe. El Hotel Bairén patrocina este directe. Rápido, compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina este directe. Oliva Mobles, Grupo Roque, patrocina este directe. ¿Problemas de presbicia? Las gafas progresivas son la solución. Con el Pack Duo de Vistalia, tienes tus segundas gafas progresivas de regalo. Cuídate el doble. Cuida tu visión en ópticas Vistalia. Vistalia patrocina este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X, con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental,
endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vitaldent patrocina este directe. Molt bona vesprada. Les 9 i 37 minuts estan veient l'edifici de la Col·legiata de Gandia. Estem així a la plaça Major en directe a partir d'ara en esta jornada especial perquè avui es posa el punt i final a este any jubilar de Sant Francesc de Borja. En este dia, en honor al patró de la ciutat ducal. A partir d'ara anem a viure molt de sentiment, molta devoció cap al patró de Gandia, a través de la processó, que està a punt de començar i arrencarà des d'ací on estem mateix, des d'este costat de la Col·legiata de Gandia, recorrerà alguns carrers del centre de la ciutat i també van a poder, anirem, perquè tenim un desplegament de càmeres durant tot el recorregut d'aixòs carrers del centre de Gandia, per acabar ací, on estem, en la plaça Major. I ací mateix també, al voltant de l'edifici consistorial de l'Ajuntament de Gandia, tindrà lloc un espectacle fantàstic, piromusical, a través de la pirotècnia Ricardo Caballer. Així és que, si estan còmodes a casa, els convidem que ens acompanyen i com sol passar en els directes, no estic a soles de moment, així tenim alguna visita que d'altra, abans que comenci la processó. Però ha volgut estar amb nosaltres en esta prèvia i li ho agraïm de valent. Ell és professor de la Politècnica, està amb nosaltres Santiago Laparra. Santiago, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Moltes coses podem dir de Sant Francesc de Borja i anirem dient-les, no? Moltíssim i totes bones. Així és. De la figura de Sant Francesc de Borja, el patró. I qui estarà en mi durant tot el directe per anar comentant i posant damunt de la taula idees, reflexions, valoracions al voltant de Sant Francesc de Borja, del seu moment històric, és un expert en la matèria. Perpètua memòria, es sona, esa secció de l'Hoy por Hoy Gandia Magazine en Ràdio Gandia Ser. Vicent Lloret, Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un dia especial per a Gandia en el seu patró i ja tanquem este any jubilat de Sant Francesc de Borja, no? Ui. Intentarem fer el que bonament puguem fer i allò que puguem saber d'ell intentarem plasmar-ho així. Així és, pues, tenen ganes de veure la processó, de sentir parlar de Sant Francesc de Borja? Doncs bé, estan en el millor lloc, així, en Telesafor. També es poden acompanyar a través de la web telesafor.com, ahí estem en directe des de qualsevol part del món, però amb permís de Vicent i de Santiago, anem un poquet més enrere, però no molt lluny. A este matí, a les 10, arrencava molt prop d'ací, al Palau Ducal, la que va ser la casa de Sant Francesc de Borja, l'acte cívic que s'organitza any rere any en el context de la Fira i Festes, i ahir s'han fet diversos reconeixements. I, per suposat, hem estat, i ara ho veiem, ens ho contem, en este vídeo. Efectivament, estem així en el Palau Ducal, està a punt de començar ja l'acte cívic en esta jornada tan especial en honor a Sant Francesc de Borja. Per davant tenim diversos reconeixements a col·lectius de la ciutat que n'hi ha més motius per a fer aquest reconeixement. Així és que comença l'acte cívic així en el Palau Ducal.
Bueno, anem a parlar amb alguns dels premiats en aquest acte cívic. Comencem per la Federació d'Associacions Empresarials del Safor, el seu president, Juan Pablo Tur. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, fantàstic, no? Rebre un premi en representació de tot el teixit empresarial és això, fantàstic. Sí, molt d'orgull, Dani, que hi hagi una felicitació a la feina i a totes les empreses que han fet 100 anys i enhorabona a tots els premiats per la seva llavor i lluita dia rere dia. Superació és el que ha dit l'alcalde, i aquesta és la paraula clau en este acte. Si és que enhorabona a tot el teixit empresarial de la nostra comarca. Gràcies. Moltes gràcies, Dani. Bueno, seguim nosaltres. Són Premio Grupo Radio Gandia enguany, el 4 de novembre, van a rebre el Teatre Serrano ese premi especial, se ho mereixen. Campions del món en rescat d'accidents de trànsit. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Comentem-nos, suposo que satisfets, ja arriba el moment del Premio Grupo Radio Gandia, però ara este reconeixement ben rebut, no? Sí, sí, per suposo, és una cosa que ens anticipà l'altre dia l'alcalde de Gandia, José Manuel, en la visita que va fer al parc, i bueno, molt contents, la veritat. Satisfets? Molt satisfets, això és un orgull, rebre este premi, clar. Sí. Ja teniu assumit això de campions del mot, o seguiu encara disfrutant i digerint? Jo personalment encara no, quan me venen i me diuen enhorabona, i dic enhorabona perquè tinc que pensar-ho, però bé, està molt bé. Suposo que encantats de la vida, treballant, fent el que vos agradi, damunt, ho reconeixen. La verdad que no hay palabras de agradecimiento de todo el mundo que siempre nos viene, enhorabuena, enhorabuena, gente por todas las redes, o sea, es impresionante de sobre todo cómo nos quiere la gente, ¿no? La verdad que es de agradecer. Bueno, para mí es que me descut, enhorabuena, campeons, gracias. También, bueno, es un momento de reconocimiento, de premiar esa superación en estos momentos. Bueno, així està el paper fonamental que han tingut avui l'alcalde de Gandia, representació de tot el col·lectiu dels polítics i de la ciutat, que volen reconèixer aquesta superació dels col·lectius que han nomenat. José Manuel Prieto, bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Bueno, és un moment molt, molt especial. Suposo que hi hauria molts més reconeixements, però hi havia que triar, però més que merescuts. Orgull de ciutat, tornar-los als gandians i gandianes que sempre han marcat camí el reconeixement i el mèrit a la seva trajectòria, i també demostrar que aquest orgull de ciutat se trasllada al poble ucraïnès i al nostre equip de bombers. Són qüestions d'orgull i també de reconeixement a l'actualitat, perquè també l'actualitat ha estat marcada per això. Vostè ha dit, donar les gràcies és un deure i una responsabilitat, és així? Donar les gràcies sempre. I això és motiu d'orgull de ciutat. Moltes vegades uno complix i la seva ciutat no li retorna el que ha fet, el que ha complit. I complir també és una obligació, però s'ha de reconèixer, i això és el que em volgo fer. Pues amb les paraules de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, posem el punt i final a este reportatge en el que hem volgut transmetre l'ambient d'este acte cívic en este dia tan especial en honor al nostre patró, Sant Francesc de Borja, així en Gandia. Patatero, com us agradaria ja. Doncs bé, allà estava, aquests eren els moments que es van viscut en el pati de canyes del Palau Ducal, en aquest acte cívic que ha sigut, és ja tota una tradició en aquesta jornada. Veuen, s'ha sumat a aquest grup perquè d'Alcino Reis ja s'han d'anar també perquè va processonar. Veuen, a Cera Moscarre, al costat de Santiago, ella és Mar Beltrán, presidenta del Cercle d'Amics de Sant Francesc de Borja. Mar, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a llevar-te poc ratet perquè sabem que has d'anar per a preparar aquesta solemne processó. Un any molt especial en el qual els membres del Cercle d'Amics de Sant Francesc de Borja heu d'estar processonant amb més raó encara, no?, en guany. Sí, efectivament, i a més amb molta devoció al nostre patró, que és de lo que es tracta també. El Cercle, des de quan existeix oficialment, i un poc la tasca, no?, de forma resumida que realitzeu, que l'objectiu suposa que és mostrar, és difondre, no?, la imatge i la devoció per Sant Francesc de Borja. Categoritzar i, podríem dir, exaltar la figura ja no sols de Sant Francesc de Borja, sinó de tota la família. Comentar-te que el Cercle d'Amics de Sant Francesc de Borja el vaig estar un parell d'anys abans del cinquè centenari. Santiago Laparra va estar en tota aquella, podríem dir, gestació del projecte fins al 2010, que va ser el cinquè centenari del naixement del nostre patró, en el que es va oficialitzar l'associació. La nostra associació és una associació benèfico-cultural que es dedica a promocionar tot el que és la família Borja i, podríem dir, llevar
tota la mala imatge que té la família i tot el que és el sant i sobretot enfocat a la figura del nostre sant. Ah. Bueno, ara que ha dit Vicenç, Santiago, Mar, allò de llevar la mala imatge que té la família Borja, jo crec que això ja hauria d'estar superat, no? Allò de la mala imatge de Sant Francesc Borja, perquè ja hem explicat moltes vegades tot el que ha fet de bé la família Borja, no? Portem 80 anys, sobretot pues, el gran historiador Santiago Laparra, que he tingut l'honor de tindre de professor. Portem anys, afortunadament jo crec que cada vegada adonant-se de la importància dels Borja en el Renaixement. Però sí. En aquest cas jo crec que el que té que contestar esta pregunta és el doctor Santiago Laparra. Santiago. Són molts segles. Són molts segles des de angles molt diversos de fomentar la llegenda negra dels Borja. El morbo sempre ven més que la realitat, malgrat que paradoxalment, en aquest cas, i sempre ho he dit, és molt més interessant la realitat que la ficció. La realitat supera a la ficció i la supera perquè és una història tan apassionant, sense afegir res de morbo, i tan subtil que és molt més interessant que la ficció. Sí. Això es combina, l'atracció del morbo, amb l'imperi de la ignorància, que és la gran llosa que pesa sobre el nostre patró, i el resultat és una barreja explosiva de morbo més ignorància, igual a desastre total. Però a poc, com diu Marc, pues ja són molts la gent que estem no trocant la llegenda negra per una altra de color de rosa, sinó simplement reivindicar una explicació coherent de la nostra història, incloguent fins i tot les pàgines més honroses i més oneroses, que són, per exemple, la figura de Sant Francesc de Borja, no? Sí. És una pàgina singular de la nostra història. Escolta, i nosaltres els valencians tenim un costum masoquista poc recomanable de no valorar-nos i tenim que canviar ixe defecte, no? Sí. I els Borja és un bon motiu per estar orgullosos de la nostra història. I tant, per això, per primera vegada, si entres a Telesafor, estem en directe, anem a veure en directe, retransmet en directe esta solemne processó en honor a Sant Francesc de Borja. Vicent, que per exemple, la família Borja, el seu patrimoni, començant per el palau que tenim així molt prop, dona per a moltes seccions de matèria de perpètua memòria en el Hoy por Hoy Gandia, veritat. N'hi hauria molts fils que traure per obrir la secció amb la família. La veritat que sí, tots aquells que encara es desconeixen. Però per allò que dius tu, no, de la fama que té la família a dia d'avui, per exemple, el Palau es nota, no? Quan molts visitants venen buscant precisament tota aquesta llegenda negra i el discurs del Palau que ha canviat, que ha anat adaptant-se a totes aquestes noves recerques històriques que s'han fet, està intentant ja llevar tot aquest pes de la injúria que ha tingut la família i està intentant traure tot allò bo que tenia. Que també, a veure, no anem tampoc a canonitzar-los únicament a Francesc de Borja, no? Però sí que fou una família que va viure en un context determinat en el que van fer una sèrie d'accions determinades. I això en el discurs del Palau sí que, per exemple, es nota molt el canvi que ha tingut, l'evolució que ha tingut i com han canviat els béns en aquest aspecte. I encara podem continuar fent moltes coses, Mar, des del segle d'amics de Sant Francesc de Borja. Quins són els tipus d'activitats, d'actes que realitzeu? Bueno, estos dos anys de pandèmia no han pogut fer res. A partir d'ara ja, pues, les nostres activitats són sobretot culturals. Portem grans investigadors, historiadors i historiadors de l'art que parlen al voltant sempre de la família. Santiago ha vingut a donar innumerables conferències, cada vegada pues, en temes distintos, i un dels principals objectius és afiançar els Borja com a homes del Renaixement i, malauradament, que tenien els pitjors enemics. Per tant, pues, la nostra tasca és constantment reforçar aquesta imatge com a homes humanistes, renaixentistes i, sobretot, cultos i bones persones. A banda de tot el que s'ha parlat,
i sobretot el nostre patró, Sant Francesc de Borja, és un exemple d'humilitat, de serenitat, d'humanitat i de saber fer les coses cada moment de la seva vida com cal. Tocava ser virrei de Catalunya, ho va fer d'una manera extraordinària. Tocava ser duc de Gandia d'una manera també extraordinària fins a que per circumstàncies personals va decidir ingressar en la Companyia de Jesús, però finalment va ser un model humà extraordinari que inclús avui en dia, per a molts que admirem la figura de Francesc de Borja, ens serveix de referència en alguns moments. Santiago, una pregunta directa. Sí. Gandia ret, parlant en general, té tant en compte a Sant Francesc de Borja com es mereix Sant Francesc de Borja, el patró? Cada vegada menys, cada vegada més, i a més això es nota, és a dir, Gandia és capdavantera en l'àmbit del país, i per descomptat d'Espanya, en la reivindicació dels Borja en general i de Sant Francesc en particular, de tal manera que avui en dia qualsevol, jo parlo des de la perspectiva de l'historiador, no la del creient, que no són perspectives contraposades, sinó complementàries. Cap investigador sobre els Borja en general i sobretot els durs de Gandia en particular no té més remei que consultar la bibliografia emanada i creada des de Gandia. Aleshores, Gandia ha fet pels Borja una lluita, una feina, una llavor, no només associacions privades com els Amics de Sant Francesc de Borja, sinó l'Ajuntament, que és capdavanter en el panorama valencià, per damunt d'institucions més poderoses com la mateixa Generalitat Valenciana i d'Espanya. Aleshores, jo crec que sí que estem en el bon camí. És una... dona gust escoltar això. I, per cert, ara, damunt, Sant Francesc de Borja forma part del Urban Serpis Art Project, aquesta xarxa d'art urbà que s'ha creat en Gandia, el tenim en la part lateral de l'Hotel Borja, forma part de l'art urbà de Gandia. Sí, forma Diego part... Diego As és l'autor. Forma part d'una manera prou lamentable, perquè jo crec que és una obra fallida des del punt de vista artístic. Aquest senyor, aquest xicón, jo crec que és un molt bo artesà, però és un artista molt mediocre, que ha fet una obra no massa a l'alçada de les circumstàncies per moltes raons, entre altres, perquè és una còpia directament d'una escultura que es conserva en una escultura de Sant Francesc del segle XVIII que es conserva en el Palau Nacional de Mafra, a prop de Lisboa, i lamentablement no dona la imatge que deuria donar. Cap gandià del segle XVI, de l'època de Sant Francesc de Borja, va veure a Sant Francesc en Gandia passejant pels seus carrers amb l'hàbit de jesuïta. Cap, mai. Ell, quan va ingressar en la Companyia de Jesús, mai va estar així. Aleshores, la imatge icònica de Sant Francesc en relació a Gandia no és la de jesuïta, ni tan sols la de sant, sinó és la de duc, la de persona que va fundar la universitat, que torne a dir, per estalviar-me suspicàcies, que no és una imatge contradictòria con la pietat, sinó complementària. La pietat no es pot basar en la ignorància, en el desconeixement, en la fe del carbonero. Té que basar-se en la fe, en el coneixement i en el raonament, tal i com deien els humanistes cristians que abans reivindicava en tota raó en Maria del Mar. Aleshores, la imatge de Sant Francesc relacionada amb Gandia és la de senyor que fou pioner en el seu temps i una persona absolutament conseqüent amb les seves obligacions. El tret personal, i en això acabi, des del meu punt de vista, més característic de Francesc de Borja i de Sant Francesc de Borja, el seu major exemple és el magnífic exemple que va donar d'un sentit de la responsabilitat sense límits. Bueno, una valoració completa, pioner en el seu temps. Acaba de dir Santiago. En moltes coses, sí. Sí, un home protagonista del seu temps, com a cortesà, com a virrei, com a duc i després com a jesuïta. Un home que va estar en primera línia de la política del seu temps, de la cultura del seu temps, íntim amic de l'emperador, que fins i tot morí donant-lo tot fins a última hora, literalment, per les seues obligacions. Bueno, Mar, per acabar, perquè estan ja fent sonar, assajant els músics de la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja, els instruments per arrencar la processó. S'acaba l'any jubilar, avui, del 3 d'octubre al 3 d'octubre, sí. Però
el Cercle d'Amics de Sant Francesc de Borja continuarà treballant. De fet, anem a presentar, que Santiago ja ho sap perquè ja li ho vaig comentar, una publicació esgotada des de 1964, que és el Tratado de la Oració. Això és un orgull, clar, normal que la gent se preocupi per la seva història, perquè si no seria una societat malalta, una societat amnèsica, i això és una malaltia molt greu. Quan va començar la seva relació amb la família Borja? La meua. Jo sempre dic, Santiago, quan parlem de vostè, sempre dic que pareix que hagi estat de la família, hagi format part de la família, de la manera que comptes detalls, la informació. Quan comença tota aquesta relació? En ma casa també ho pensem. Quan vaig arribar a Gandia i vaig començar la meva tesi doctoral sobre un tema que no tenia res a veure amb els Borja, sinó que va ser sobre els moriscos emportaren els Borja, i els Borja és una família tan atractiva, uns personatges tan atractius que te atrapen, te seducen, i és un plaer investigar sobre els Borja, que és allò al que jo em dedique per raons professionals i vocacionals. Així és. Pues, Santiago, estan les campanes, això vol dir que està a punt de començar la processó. Un luxe, un plaer comptar amb vostè en este arranc d'aquest directe de la processó, en aquest dia tan, tan especial per a la Fira de Festes, per a Gandia i per a la història de Gandia. Moltes gràcies i ets molt amable per la teva part. Gràcies. Fins la pròxima, Santiago. Venga. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres en directe. Estan sonant les campanes de la col·legiata. Ja veuen la gent que està reunida a les portes de l'entrada principal de la col·legiata per on eixirà la imatge del Sant, el Sant Francesc de Borja, per arrencar la seva processó pels carrers del centre de Gandia. És un directe. Gràcies, estem així, gràcies a la col·laboració de Excavaciones Sant Félix. Es realitzen tot tipus de treballs en Excavaciones Sant Félix, tant en obra pública, civil i particular. Són gestors i valoritzadors autoritzats en residus de la construcció. Amb una àmplia experiència de més de 50 anys en el sector, disposen de tot tipus de maquinària, desbrosses mecànics, neteja de parcel·les, transports i demolicions. Per a qualsevol tipus de treball poden anar a passar per el carrer Indústria en el polígon Alcodar, així en Gandia, Excavaciones Sant Félix. I també estem així en directe gràcies a Electrohiper Europa. Recorden, abans Electrodomésticos Bairén i ara Electrohiper Europa. En els seus centres podem trobar sempre l'última línia de noves tecnologies, les millors ofertes i els preus més baixos. Els seus serveis no tenen cost, transport i instal·lació gratuïts. Així de senzill, la teua rentadora, la combi, el forn, la campana, instal·lats sense cost addicional. Estan front al centre comercial Vital de Gandia. Recorden, Electrodomèstics Bairén, ara Electrohiper Europa. Qualitat i servei al millor preu. Bueno, Vicent, veiem, és els tocs de campana que indiquen que això està a punt de començar. I comentaven que no és una de les processons més multitudinàries, però bueno, veiem així ja, per els voltants on estem nosaltres, a la plaça Major, que ja és molta la gent que s'hi acudís per a veure la processó, no? És un poc contradictori, però és la realitat. Jo crec que sí, hi ha dos factors decisius. Un és que és l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Per tant, la ciutadania ha anat assabentant-se molt sobre la vida del duc de Gandia, i això el que ha fet també és despertar l'interès. Cada vegada la gent vol conèixer més a Francesc de Borja i a la família Borja en general. I és el que deia també Santiago Laparra. Cada vegada la ciutadania vol saber més sobre els Borja. Qui eren realment els Borja? És veritat tot allò que circula d'ells? O qui era sobretot Francesc de Borja? I la veritat és que, mira, la plaça la tenim de gom a gom, i sí, això dona gust de veure. La veritat és que sí. I jo suposo, clar, estàs de guia en el Palau Ducal, parlant bona cosa del que era la casa, que per cert crec que és la primera parada que farà la processó, perquè tinc així la informació. N'hi ha tres parades concretes que fan durant la processó. A la imatge fa un gir especial per adreçar-se. És, primera, en el que va ser la seva casa, on vivia durant la seva estància en Gandia, el Palau Ducal. Després també hi ha una altra parada en el Col·legi de l'Escola Pia, que va ser obra a aquesta universitat de Gandia seua. I després el Real Monestir de Santa Clara, que és on va estar la seva iaia,
la duquesa Maria Enríquez i algunes de les filles de Sant Francesc de Borja. És així, no, Vicent? Aquestes tres parades relacionades directament amb ell. Això va començar en realitat en l'any 1872, que és quan es van complir 200 anys de la canonització de Sant Francesc de Borja i és quan es varen fer una sèrie de festivitats en la ciutat per a commemorar tot allò. I en la processó d'aquell any, la imatge s'aparava davant dels llocs que tenien un vincle directe amb Francesc de Borja. I en aquell moment es feia com una mena d'antífona. I aquests llocs que tu m'acabes de nomenar són els llocs més íntimament lligats precisament en la vida de Francesc de Borja. Sense anar més lluny, el primer lloc és el Palau. Així és. On ixe 28 d'octubre de 1510 va néixer Francesc de Borja. Bueno, anirem parlant un poc d'aquestes informacions de la trajectòria, de la vida, de l'obra de Sant Francesc de Borja. Per això t'he convidat, Vicent, perquè ja coneixes tots els racons, com aquell que diu, de la casa de el Palau Ducal, la casa de Sant Francesc de Borja, que cada vegada les visites de persones que van a aquesta visita guiada, les visites teatralitzades, cada vegada són més les persones que acudeixen al Palau Ducal, veritat? L'interès. La veritat és que m'agradaria conèixer molt millor el Palau Ducal. Jo crec que desconec més del que conec, però sí, en realitat, jo sempre ho dic, que és el Santa Santorum de la ciutat. Cada vegada és més la gent que el visita, cada vegada és més la gent que vol saber en realitat qui foren els Borja, i això és la imatge de marca de Gandia, el remat. Bueno, estem veient ara també l'Ajuntament de Gandia, que per davant d'ahir, per este lloc és on eixirà des de la col·legiata. I aprofitem abans de que isca, perquè estarà a punt d'eixir, jo no sé si podem recuperar les imatges de la missa que ha tingut lloc, aquesta solemne missa, en este mateix lloc, en el signe col·legiata de Santa Maria, una missa en honor a Sant Francesc de Borja com a patró de la ciutat. En aquesta mateixa col·legiata, a les 12 del migdia, tenia lloc la missa, en la qual estaven presents representades totes i cadascuna de les esglésies de la ciutat de Gandia. Una missa també que és un punt de tradició en aquesta jornada dedicada al Sant Patró. Ahí està la imatge. La veritat és que no podia ser en altre lloc que la col·legiata, Vicent, la missa en honor a Sant Francesc de Borja. És que la parròquia de Santa Maria la Major fou erigida a rang de col·legiata precisament pel besavi de Francesc de Borja, el papa Alexandre VI, en temps de Maria Enríquez, la seva àvia. I si va haver algú que en realitat va tenir un paper especial i important en tota aquesta espiritualitat de Sant Francesc de Borja, va ser precisament Maria Enríquez. Per tant, no podia ser un altre lloc que la col·legiata de Santa Maria. És una col·legiata que, com estem veient en la part de l'altar, s'ha vestit de gala per a l'ocasió. Hi han acudit autoritats polítiques, socials. Bueno, ahí estava la imatge. Tornem així a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament. Ahí, sí, continuem veient la finestreta de baix a l'esquerra. Això, com dèiem, que s'ha vestit de gala la col·legiata davant de les autoritats polítiques, civils, eclesiàstiques, militars, veïns, veïnes, que han demostrat la seva devoció per Sant Francesc de Borja en este dia, en el que es posa el punt i final a un any jubilar que comentàvem. És un any que arrencava el passat 3 d'octubre. En ese dia era un aniversari el que teníem tots en la ment. S'acomplien els 350 aniversari de la canonització del Sant Duc, ese 3 d'octubre del 2021, i acaba avui, 3 d'octubre del 2022, coincidint amb el 450 aniversari de la seua mort. Però avui, més que mai, Vicent, la seua imatge està més que present, i sobretot estarà en qüestió de la imatge, aquesta obra d'art que processionarà per els principals carrers del centre de Gandia. Clar, ara quan tinguem imatges de la processó parlarem una mica d'ella, parlarem també de la iconografia de Sant Francesc de Borja, que és també bastant variada perquè se l'acostuma a representar de determinades maneres i, per exemple, la imatge que avui va desfilar també té una simbologia tota ella.
Però sí, la veritat és que Gandia està de gom a gom, és el patró de la ciutat, sí. Per tant, també això ameneixa moltíssim. Tant la figura de Francesc de Borja com la del beat Andrés Hibernó, no? Que sempre ha estat una mica renyida, sí, no? La devoció d'un i de l'altre. Sempre s'ha dit, no?, que el franciscà III, que era Andrés Hibernó, tenia moltíssima devoció en la ciutat i que Francesc de Borja en tenia menys, però jo crec que una imatge val més de 1.000 paraules. S'està descobrint qui era Francesc de Borja i jo crec que la població cada vegada empatitza més en la vida del duc de Gandia i jo crec que la mostra és com està avui la ciutat, dia de Sant Francesc de Borja. Bueno, estem parlant de Sant Francesc de Borja, estem parlant d'aquests espais de la ciutat, d'aquests tres punts on es farà una parada especial durant el processó. Un d'aquests punts, el Palau Ducal, estem parlant de la que va ser on vivia Sant Francesc de Borja quan estava ací a Gandia i hem de dir que tot l'equip que treballa en el Palau Ducal van a rebre el pròxim 4 de novembre un dels premis d'esta casa, dels premis Grupo Radio Gandia. En este 2022, clar, l'any jubilar, estaven totes les coordenades, no? Tots els astres estaven ja en línia per a que el Palau Ducal, l'equip, anem a insistir, l'equip que treballa per a omplir de cultura el Palau Ducal de Gandia, reben ese premi Grupo Radio Gandia en la categoria de cultura. Jo crec que, i tu pots parlar de coneixement de causa, Vicent, és un contenidor cultural que ja s'encarrega l'equip d'omplir-lo en diverses línies. Està mal que jo ho diga, però la veritat és que el Palau Ducal de Borja té un equip magnífic, capitanejat per Balbina, tots els guies, tots aquells aquelles que fan possible que totes les visites isguen, que tota la programació isga i que aquest edifici estigui obert tots els dies, la veritat és que mereix no únicament aquest guardó, sinó que tot el respecte, no, de la ciutat, perquè en realitat obrin les portes de Borja a tota Gandia. Bueno, ja crec, Vicent, que quan són les 8 i 11 minuts, crec que ells... Està a punt d'eixir, ahí sona l'himne, està a punt d'eixir, ahí veiem la imatge. Ahí veiem imatge, Sant Francesc de Borja. Sant Francesc de Borja. Deixem que sone l'himne mentre eix de la col·legiata. Veiem la imatge de Sant Francesc de Borja, que ja està al carrer, ahí comença el recorregut que fa per la seva ciutat, la ciutat de Sant Francesc de Borja, on ell tanta relació ha tingut i tanta fet per la ciutat. Acaba d'eixir per la porta de Santa Maria, que és la porta que dona directament a la plaça del Mercat, una porta per la que Francesc de Borja, com a duc de Gandia, com a marquès de Llombai, moltes vegades travessaria, la veritat. I això no fem més que començar, recorden, estem ara mateix, són les 8 i 13 minuts, continuen sonant, repicant les campanes de la col·legiata per davant moments. Ahí veiem una imatge, el que comentàvem, no? Sorpresos absolutament per la quantitat, Vicent, de gent que està ací, sobretot, almenys en aquest primer trajecte, el primer tram de la processó a l'inici de la col·legiata, que vol estar ahí arropant, no, acompanyant a Sant Francesc de Borja. No sé si allò de l'any jubilat haurà tingut alguna cosa... A veure, suposo que sí, no? Ja fa anys, penso jo, que la devoció cap a Borja en general i cap a Francesc en concret va augmentant. També l'any 2010, que va ser un any important per a la família Borja, tot el coneixement que hi havia sobre la família es va estendre molt per la ciutat. Jo me'n recordo que jo, quan vaig entrar en contacte en realitat amb la família Borja, va ser a partir de l'any 2010. Si això li sumim que el papa Francesc, jesuïta per cert, com ho fou Francesc de Borja, ha instaurat l'any jubilar en el seu honor, doncs naturalment la ciutadania ha respost a esta cridada i ahí està acompanyant la imatge, acompanyant el sant. Així és. Bueno, veiem ja la imatge, la part baixa, són 6 esportadors, crec, o 4. No ve cara exactament, crec que són 4. 2 en cada costat. Si no m'equivoque, són 4. 4, com ha dit Marc Beltrán, la presidenta del Cercle d'Amics de Sant Francesc de Borja, 4 portadors,
bueno, por, no sé si son realment portadors, perquè en este cas van arrastrant, no? El, és un trono anda, és un trono anda de rodes, és un trono anda que tenim en la part de davant, si ens fixem bé, l'escut de la ciutat. El castell de Bairén i un estel dalt, perquè la tradició diu que el dia que va néixer Francesc de Borja, aquell 28 d'octubre de l'any 1510, va passar un estel fugaz per la ciutat. I a partir d'aquest moment, dalt del castell de Bairén, apareix aquesta estrella que simbolitza el naixement de Francesc de Borja. Segur que en algun moment, perquè el que diem, així estan els nostres companys camerers veient aquest moment de l'eixida, però després faran el desplegament durant el trajecte, el recorregut de la processó aniran acompanyant, com veiem ahir, a peu de carrer per atendre aquestes imatges durant tot el recorregut. Aquesta és la part, la capçalera, podríem dir, de la processó, Vicent, en la qual són els veïns i veïnes que així ho desitgen, no? I sen, formen part de la processó, obrint pas. En un primer moment hem vist el cruciferari, que és qui obri la processó, qui porta la creu, i darrere tenim a tots aquells aquelles que volen acompanyar el sant en aquest dia. I després ja vindran totes les persones relacionades, com per exemple els amics de Sant Francesc de Borja, persones de tot el teixit social de la ciutat, representants de les falles de la Setmana Santa de Gandia, de diferents associacions, i finalment ja tancarà la processó el cabildo eclesiàstic, el sacerdoci i finalment la corporació municipal. Aquestes són les parts d'esta solemne processó en honor a Sant Francesc de Borja, amb la qual, bueno, exactament, el punt i final el posarem a este any, anava a dir, amb la qual es posa el punt i final a este any jubilar de Sant Francesc de Borja, que va arrencar el passat, l'octubre de l'any passat, del 2021, però no, és exactament qui posa el punt i final serà l'espectacle piromusical, que en arribar la processó així i finalitzar, tindrà lloc així als voltants de l'edifici de l'Ajuntament de Gandia. Un detall de la mà, el realisme, no?, de la imagineria que parlen sempre, tan rica que tenim així. La veritat és que sí, tenim imatges d'una qualitat excepcional, no únicament a dintre del món de la Setmana Santa, sinó també una imatge com aquest Sant Francesc de Borja que tenim així. Gandia comptava amb una imatge anterior a la Guerra Civil de Sant Francesc de Borja, que fou destruïda en temps de guerra, i serà ja a partir dels anys 40 quan començarà a fer-se aquesta imatge que estem veient ara processionar. El major atribut de Sant Francesc de Borja és la calavera coronada, sí, que simbolitza aquesta fugacitat de la vida, no? I la història, no?, que Santiago Laparra moltes vegades ja ens ha dit que no va tenir mai lloc, però que la tradició encara moltes vegades rememora, no?, que és la de la mort de l'emperadriu Isabel de Portugal. I quan en aquest moment exacte Borja va dir que mai més tornaria a servir al Senyor que se li poguera morir. Però sí podem veure en aquesta imatge que la calavera coronada que apareix ara mateixa en escena no ocupa ese punt central que moltes vegades veiem en el Sant Francesc de Borja, que la sostenen en la mà, sinó que així la veiem als peus, té un segon plànol. Perquè així, en aquesta imatge, allò important és recalcar la imatge de Francesc de Borja com a sacerdot, com a jesuïta. Per això que té el copó en la seva mà, que és la imatge que vol donar a conèixer en realitat la companyia de Jesús. Ahí estem veient les autoritats polítiques municipals que formen part d'aquest procés, una vegada ja avançat la part dels veïns, la ciutadania, la imatge en si, les autoritats eclesiàstiques, ahí estan les autoritats polítiques, seguides de les militars, i després ja, clar, no podia faltar la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja, que fa sonar la seva música en aquesta solemne processó. Tu acabes de dir aquesta frase i la recordada avui en les xarxes socials, Vicent, que és una frase que crec que tots aquells que hem sentit parlar de Sant Francesc de Borja la tenim al cap, que és: mai més no tornaré a servir a Senyor que se'n pogués morir. Tenia les coses molt clares, Sant Francesc de Borja. Efectivament, ixa és la frase sentenciària que s'ha cregut durant molt de temps i que ha corregut per diferents tradicions orals i escrites, que va ser el punt exacte en el que Francesc de Borja va decidir deixar de costat la seva vida política i dedicar-se a la vida religiosa i espiritual, però que sabem sobradament per la tasca de molts historiadors com Santiago Laparra que no fou així. Deixem que puja en un primer plano la música de la UAM Sant Francesc de Borja. Música
podem veure la figura dels macers. Sí, figura també emblemàtica. Efectivament. Ahí está la imatge en la qual ja només queda la plaça Major, la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja. És el moment que ja enfilen perquè el recorregut que van a fer és ixen de la plaça Major, evidentment ja estan passant pel carrer d'Ausias Marc, segueixen pel carrer del Duc Alfons el Vell, ahí faran aquesta primera parada en la que era la casa de Sant Francesc de Borja, en el Palau Ducal. Continuaran per el Passeig de les Germanies, giraran pel carrer de Sant Francesc de Borja, continuaran per carrer Sant Josep de Calassanç fins a arribar a la plaça de l'Escola Pia i ahir tornaran a girar a la dreta cap al carrer Major i un gir a l'esquerra per a dirigir-se cap a la plaça de Loreto, continuaran per el carrer del Pare Gomar i ahir la plaça de Maria Enríquez on faran la segona parada també, bueno, l'Escola Pia serà la segona parada, la plaça de Maria Enríquez la tercera parada. Continuarà pel carrer de les Carmelites i ja des de la plaça de la Vila finalitzarà així, en aquest edifici de la Col·legiata de Gandia finalitzarà la solemne processó. Anem a veure imatges durant tot el recorregut perquè vostès puguen disfrutar-la dins de la seva solemnitat des de sa casa. Recorden, a través de Telesafor i també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Així és que ara són les 8:22 en este any jubilar 3 d'octubre que es tanca per a posar pues, el colofó a un any replet d'activitats, com comentava en Vicent, replet d'activitats per a enfortir la figura de Sant Francesc de Borja i de la família en general, perquè cada vegada es parla més d'altres membres de la família que tal vegada fa un temps estaven com abandonats, però es parla més del conjunt de la família, perquè hi ha molt a dir i cadascú té el seu paper, des de Lucrecia, molts membres. Clar, perquè arribar a la figura de Francesc de Borja també significa que de manera indirecta arribes a altres figures del seu voltant que eren membres de la seva família, descobreixes qui fou el seu fill, Carles de Borja, cinquè duc de Gandia, descobreixes també la vida del seu fill Joan, que va tindre un paper decisiu en la vida Francesc de Borja. Precisament el seu fill Joan fou a qui li donà la seva primera comunió ja com a sacerdot quan va oficiar la seva primera missa a Azpetia. Veiem ara, veiem ara la imatge de Francesc de Borja davant del Palau Ducal, que l'any 1485, un 3 de desembre, va comprar el que llavors era cardenal Roderic de Borja, besavi de Francesc de Borja. Aquest cardenal acabaria convertint-se en el papa Alexandre VI. Ah, vols que mantenim a veure un poc? Anem a veure-ho. Disfrutem d'este moment. Visca! Es retira ja de la porta de sa casa. Sona un poc estrany dir-ho, no? De la porta de sa casa i continua el passeig en esta solemne processó. Ahí arrastrat per els quatre portadors i continua carrer cap al passeig. Comentàvem d'aquesta diversitat, d'aquesta presència cada vegada més forta dels diferents membres de la família Borja. Vicent. Però així fou sa casa en realitat. Encara que Francesc de Borja va viure en molts indrets i va ser un home que va viatjar moltíssim i que es va traslladar a moltíssims llocs, però oficialment ell és a sa casa. Ahir va néixer i ahir és com a duc va exercir la justícia durant 7 anys. I ahir és on va prendre aquesta decisió de fer-se jesuïta.
Per tant, parada obligatòria, òbviament, havia de ser el Palau Ducal. L'entrar en la companyia de Jesús, fer-se jesuïta, tal vegada n'hi ha gent que quan tens converses, no, parles un poc d'aquesta evolució de la vida de Sant Francesc de Borja, d'estar en el camp de batalla, ese canvi, en tenir possessions, riquesa, ese canvi, no? Ese gir, sí, en la seva vida, que no, tots no entenen. Per això que comentàvem, no?, de que cal desmitificar la llegenda, no?, que giravolta entorn a la figura de Francesc de Borja i que otorga el moment de la seva espiritualitat naixent, que en realitat no era així, perquè fou un home profundament espiritual al llarg de la seva vida, quan mor l'emperadriu Isabel de Portugal. No fou així en realitat el moment en el que va decidir canviar de vida, sinó que Francesc era un home de conviccions espirituals prou profundes al llarg de la seva vida, el que ocorre que era el fill major de son pare, el duc de Gandia. Per tant, ell havia nascut per a fer-se càrrec de tot el patrimoni de la seva família. Per tant, en cap moment aquest home, quan era jove, se li va plantejar poder dedicar-se a la vida espiritual. Però una sèrie de relacions que va tindre al llarg d'aquesta vida, com per exemple, i ese contacte tan íntim amb la seva àvia, Maria Enríquez, amb la seva tia, Sor Francisca de Jesús, que va ser clarissa i fundadora de molts convents de l'Ordre de les Clarisses, va conèixer també com a virrei de Catalunya a un franciscà, el pare Texeda, la seva relació amb Ignasi de Loyola, amb Pedro Fabro, etc. Això farà que, en realitat, quan ell es quede vidu de la seva dona, Elionor de Castro, que això va ser en l'any 1546, quan ell prenga la decisió de fer-se jesuïta, però ella hi havia una espiritualitat latent que durant molts anys ella anava nodrint. El que ocorre que era una persona tan sumament correcta i va ser una persona tan sumament seriosa en les seues tasques que fins que ell no va veure clar que podia dedicar-se oficialment a la religió, no va deixar de costat totes les seues obligacions. Un home responsable. Claro, al quedar viudo i al tenir un fill ja, que era Carles de Borja, amb la majoria d'edat, això va possibilitar naturalment que poguera entrar a dintre de la Confraria de Jesús. I no fou immediat a la mort d'Elionor, sinó que quan va morir Elionor, ell ho va plantejar a Ignasi de Loyola, fundador de l'ordre i primer general, coetani, òbviament, a Francesc de Borja, i serà Ignasi de Loyola qui li dirà: anem a aspirar una mica perquè el món no està preparat per escoltar això. És a dir, estem parlant del duc de Gandia, fou virrei de Catalunya, era gran d'Espanya, gran d'immemorial, fou comendador de l'ordre de Sant Jaume, estem parlant d'un noble de primera ordre que va treballar per a l'emperador Carles i per a l'emperatriu Isabel. Així és. Ara que acabes de dir un gran noble, el que es parla de Sant Francesc de Borja, en esa figura, exactament, que va ser, crec que va ser als 20 anys, l'emperador li dona el títol de marquès, als 20 anys, segons el que part de la història que he llegit, que ell era la imatge, diguem, de la classe noble de l'època, que també tenia... El marquesat en realitat va ser un regal de bodes. Ahà. Perquè el que va fer l'emperador i l'emperatriu Isabel fou elevar de rang la baronia de Llombai i esdevindre-la en marquesat. Per tant, Francesc de Borja serà el primer marquès de Llombai, que a partir d'aquest moment es convertirà en un títol hereditari que tot fill primogènic d'un duc de Gandia adquiria en el moment de nàixer. Per tant, tot marquès de Llombai, a la mort de son pare, acabava esdevint en duc de Gandia. Però el primer marquès de Llombai va ser Francesc de Borja, que, per cert, també se celebra allí, tal dia com avui, la seva festivitat, sí, perquè també és patró de Llombai. Bueno, veiem ja que la imatge de Sant Francesc de Borja està per el tram del passeig de les Germanies. Recordem, en arribar a la intersecció amb Sant Francesc de Borja, giraran també per a recórrer aquest carrer que porta el nom de Sant Francesc de Borja. També és important el que diem, ese detall de les ciutats. En este cas, Sant Francesc de Borja, el carrer, el seu nom, l'església que té el nom de Sant Francesc de Borja, ese detall de les ciutats de posar nom, esa toponímia, no? Com és el cas del nom de Sant Francesc de Borja. Això també és important destacar-ho. Clar, quan Francesc de Borja arriba així com a duc de Gandia, el tram murari que tenia la vila era de l'època del rei Jaume II el Just. I una de les accions arquitectòniques i urbanístiques que fa Francesc de Borja com a duc de Gandia és l'eixample de la vila, no? I el que farà serà afegir el que a dia d'avui encara coneguem com la Vila Nova. Sí. I on està la Vila Nova és on s'hi troba el carrer Sant Francesc de Borja. Per tant,
tota aquesta ampliació de ciutat que vindrà a tindre la vila de Gandia en època de Francesc de Borja es deu precisament a aquest eixample que va fer ella. Per tant, avui passarà per aquest carrer Francesc de Borja que ve a constituir tota aquesta trama urbana que hi va afegir al primigeni nucli poblacional que tenia la seu del Ducat, que era la vila de Gandia. Però, i interessant, ara mateix està travessant, està veient aquesta imatge que continuen també aquesta part ja en el passat de les Germanies, aquest nom de les Germanies, no, d'aquella batalla de les Germanies que també d'ahir ve el nom de del passeig. Això és molt important en la vida de Francesc de Borja perquè ell li tocarà viure en primera persona la revolta dels agermanats, perquè era son pare, Joan, duc de Gandia, quan va tenir lloc aquesta revolta l'any 1521, i en aquella època Francesc de Borja era un xiquet de 10 anys. Per tant, allò que va fer va ser anar-se'n del ducat de Gandia, era el primogeni del duc. Per tant, allò que més valor tenia en aquest moment era la pervivència del ducat, i únicament podia assegurar-la Francesc de Borja. Per tant, Francesc de Borja va sortir al port de Dénia, i de Dénia va estar en Baza, on vivia la mare de Maria Enríquez, si no m'equivoque, i després va passar una llarga temporada a Saragossa, perquè l'avi de Francesc de Borja fou arquebisbe de Saragossa. Per tant, allí va conèixer el seu oncle, i ell ja té un contacte també espiritual i religiós molt fort amb una persona que en aquell moment tenia l'arquebisbat de Saragossa. Per tant, estem parlant d'un Francesc de Borja molt jove encara, 10 anys d'edat, que ja havia nodrit des de sa casa l'espiritualitat de la seva àvia Maria Enríquez, de la seva tia Sor Francisca de Jesús i del seu oncle, que fou arquebisbe de Saragossa. Per tant, tot això el que faria era afegir, no?, a Francesc de Borja i aquesta inquietud espiritual que sempre va tindre. I precisament la gran avinguda de les Germanies rep aquest nom, no?, per aquella revolta que tingué lloc a principis del segle XVI. Clar, després d'aquesta vida espiritual, hi ha una altra dada, no sé si és correcta, que rei Carles I el va proposar com a cardenal, però Francesc de Borja va renunciar. Clar, no s'entén com en aquesta vida espiritual, tal vegada ell volia una vida espiritual més interna, més interior, ell volia aquesta reflexió interna, tot el que li havia passat. Quan ell va esdevindre jesuïta, li varen oferir 3 vegades ser cardenal de mans del papa Juli III i ho va refusar les 3 vegades. Per tant, això també ens demostra, primera, que Borja, com a duc, va decidir refusar el privilegi de la seva condició. Però, com a jesuïta, també tenia la possibilitat d'accedir a un càrrec de notòria importància, com era el cardenalat, i també ho va refusar. Per això tenia també que veure amb la idea que tenia Ignasi de Loyola de la Companyia de Jesús en aquella època. Loyola no volia cardenals. Loyola volia persones que intentaren propagar la fe d'una forma també diferent a la que s'estava acostumbrant a fer, perquè en realitat el sorgiment de la Companyia de Jesús vindrà a ser, a dintre del catolicisme, una reforma que exteriorment al catolicisme representaria el protestantisme. Mm. Per tant, en aquest moment, Ignasi de Loyola no necessitava cardenal, si li ho va fer saber a Borja, i Borja li ho va fer saber, òbviament, al papa. Però això també es demostra, no, la humilitat que aquest home sempre va voler tenir, no va ambicionar mai el poder adquirir això. Més que interessant, la vida de Sant Francesc de Borja, de la qual, pues, ja, com el que he comentat abans, ja han passat uns quants anys. De fet, aquests aniversaris que recordem s'han recordat, han marcat el punt d'inici i el punt de finalització d'aquest any jubilar des del 2021 fins al 2022. Recordem, en el 3 d'octubre del 2021, el 350 aniversari de la canonització, i el 3 d'octubre, avui, coincideix amb el 450 aniversari de la seva mort, i 450 anys després de la seva mort continuem aprenent de la figura, de la vida i obra de Sant Francesc de Borja, perquè la veritat és que el que estem comentant, es poden escriure, continuar escrivint moltes obres, molts llibres, molts articles al voltant de Sant Francesc de Borja per anar augmentant ja no només Sant Francesc de Borja, sinó la família. Per exemple, en este últim any també, abans de l'any jubilar, s'ha parlat molt de les dones, per a reivindicar el paper de les dones de la família de Borja, perquè fins ara semblava que l'única dona que existia era Lucrècia de Borja, i es parlava d'ella per a lo que es parlava, però
anar recuperant-se i posant-se al lloc, aquesta part de la història també, la part femenina de la família d'Esborja. Molt important, sobretot en el Ducat de Gandia, perquè la part femenina també va tindre un paper molt decisiu al convent de Santa Clara. Una gran part de les dones Borja varen acabar els seus dies allí professant com a monges de clausura, dones de certa cultura que també van conrear l'art com a mecenes. Per això que a dia d'avui tenim un museu de Santa Clara. Ja fa anys és veritat que la figura de Maria Enríquez es va reivindicar, que s'ha reestudiat la vida de Lucrecia Borja i s'està dignificant, que això és important, però a Gandia allò que ha anat descobrint-se a poc a poc és, són totes aquestes duqueses que moltes vegades han estat en un segon plànol i que cada vegada adquireixen més importància. Una d'elles, per exemple, sense anar més lluny, fou la setena duquesa de Gandia, Artemisa Doria Careto. Aquesta dona va viure aquest procés de beatificació de Francesc de Borja i quan va morir va deixar una sèrie de diners per invertir en la posterior canonització del sant. Per tant, Juana Fernández de Córdoba, també la decena duquesa de Gandia, que amb la seva dot es va pagar la Galeria Daurada. Maria Josefa Pimentel, protectora de l'obra de Goya. Tenim representació de Francesc de Borja de la mà de Goya precisament per aquesta duquesa de Gandia. Per tant, cada dia s'està intentant mostrar més la part femenina de la família Borja, que és fascinant, naturalment. Així és, continuem disfrutant. Així estan membres de la part religiosa que formen part d'esta processó, solemne processó, en honor, i estan passant per davant també d'un edifici històric com és Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç, Foment de Gandia, que està a punt de celebrar, està celebrant els 100 anys de... La veritat és que, fixa't, estem vivint una època d'eclosió cultural increïble, no? Perquè hem viscut la Casa de la Marquesa, Foment, en jubilar de Francesc de Borja... Estem vivint una sèrie d'efemèrides molt importants que el que fan és posar en valor el patrimoni, en aquest cas constructiu de la ciutat, i també tots els personatges que han format part d'ella. Perquè sense la nostra història, qui som en realitat? Així és, no hem d'oblidar-nos el nostre passat. Efectivament. Per a saber, entendre el present, més de quatre coses. Efectivament, i una cosa que té Borja és això, és que complementa tota la seva vida, perquè ha viscut tantes vicissituds, des de tant punts de vista, que supleix tantes necessitats per a tantes persones, l'aspiració política, el poder, la noblesa, la religiositat. Fascinant, en realitat, la vida del quart duc de Gandia. Així és, en directe ara mateix, són les 20 i 38 minuts, es farà una mitja horeta que ha arrencat aquesta processó, que ja està prou avançada pel carrer Sant Francesc de Borja, el carrer Vilanova de Gandia, per ja dirigir-se cap a aquest segon punt neuràlgic, no? en la trajectòria i vida de Sant Francesc de Borja en aquesta ciutat, la seva ciutat, la ciutat de Gandia, ciutat ducal, per això diem la ciutat ducal de Gandia, com és aquesta primera universitat que va fer en tota Europa, crec que va ser. La primera Europa de... La primera universitat jesuítica del món. Del món. Efectivament. És que no, jo crec que no som conscients realment del que tenim. La veritat és que no, perquè tu figura't. Quan Francesc de Borja entabla amistat amb Ignasi de Loyola, aquest li demana la possibilitat d'establir un centre educatiu per a la companyia. I és quan Francesc de Borja decidís utilitzar l'antiga ermita de Sant Sebastià, que estava al vell mig de l'edifici, que a dia d'avui són els Escolapis, i ahir comença a vertebrar-se aquest primer edifici universitari, que és el primer de la Companyia de Jesús en tot el món. Ahir va estudiar, per exemple, Baltasar Gracián. I va ser per una butla del papa Pau III. I és que la relació entre el papa Pau III i la família Borja era prou important, perquè el papa Pau III era Alessandro Farnesio. I Alessandro Farnesio era el germà de la famosa Giulia Farnesio, qui fou una de les cèlebres amants del papa Alexandre VI, el besavi de Francesc de Borja. Per tant, els Farnesio i els Borja tenen un vincle que anava més enllà de ser dues famílies importants de la noblesa mediterrània. És la lletra menuda de la història. Efectivament, i fou l'any 1549, quan es va inaugurar aquesta universitat, i fins a l'expulsió dels jesuïtes, que va ser l'any 1767, que va estar en funcionament. Ahí veiem el que comentaves, i ja el tenia fora de plano, que és la figura que obria, no? El crucifixari, efectivament. I després tenim a tots aquelles que acompanyen a Francesc de Borja en aquesta processó. Ara, quan tinguem una imatge millor
de la talla. Explicarem una miqueta també la seva iconografia. Bueno, està més o menys cap a la meitat un poc més avançada del carrer Vilanova, carrer Sant Francesc de Borja, de Gandia, en la part inicial de la processó. Mentre estem així, a la plaça Major, nosaltres estaran escoltant el repic de les campanes de la col·legiata, anunciant que el patró de la ciutat està, ahí el veiem, recorregant els carrers. Ahí el tenim, a Francesc de Borja, porta una casulla romana, que són les casulles que no tenen mànigues a esquerra i a dreta, i el tenim, com parlàvem abans, amb el copó a la mà, no? Amb l'hòstia consagrada. Això és important per a remarcar, com dèiem, ixa vessant de sacerdoci que va tindre Francesc de Borja. I la calavera i el globus terràqui, que el veiem a seus peus, adquireixen un paper secundari. El globus terràqui representa tot allò terrenal que Francesc de Borja va decidir refusar, i la calavera coronada, ixa tradició, no?, que sempre gira a volta entorn a ixa llegenda de l'emperadriu Isabel de Portugal i de la seva mort l'any 1539. Bueno, continua el repic de les campanes de la col·legiata, que serà el punt on finalitzarà esta processó, que continua de moment el tram, ja queda menys per a voltejar cap a la plaça Escola Pia, i el que diem acaba, finalitzarà així en la plaça Major, on ha arrencat i on estem nosaltres per a ser testics i compartir-ho amb tots vostès d'aquest punt i final de la processó. I també recorden que ahir no acaba la cloenda de l'any jubilar de Sant Francesc de Borja, sinó que s'afegeix un espectacle piromusical, que després es donarem els detalls, perquè la veritat és que pues, n'hi ha molta expectació. És un espectacle, un castell molt, molt especial, perquè l'any jubilar de Sant Francesc de Borja s'ho mereix, que va estar a càrrec de la pirotècnia Ricardo Caballer, que la veritat és que ha preparat ahir uns 200 quilos de pólvora i per a fer-nos disfrutar. Així és que, si continuem amb nosaltres, continuem disfrutant d'esta processó, solemne processó. Després també podem disfrutar d'aquest castell especial, especial d'aquest any jubilar. Pues bé, serà un 2 d'abril de l'any 1765, quan la Corporació Municipal decidís agafar patró a Francesc de Borja, anys després de la seva canonització i venint a substituir l'antic patró, que era Sant Miquel, que l'altre dia també celebrava la seva festivitat. I és que era el patró en un primer moment de la ciutat de Gandia, i en l'època de Francesc de Borja, en la planta baixa del palau, estava la capella de Sant Miquel, que era el patró de la ciutat i patró de la família Borja. El propi Palau Ducal. El propi Palau Ducal. Que anava a dir a la família que Sant Francesc de Borja anava a substituir-lo. Efectivament. I el lloc que antigament ocupaven les quadres i les cavallerisses del Palau Ducal és el lloc que a dia d'avui ocupa l'Església del Sagrat Cor i la capella de Sant Francesc de Borja, amb aquest magnífic retaule de Segrelles. N'hi ha molt de valor, ja no històric, que també ho és, sinó valor patrimonial en dins del Palau Ducal. Clar, moltíssim. És a dir, el Palau té obres d'art, la veritat, dignes de menció. Per exemple, tenim aquest retaule que et comentava, amb cinc llenços, que representen escenes de la vida religiosa de Francesc de Borja, que són de Segrelles. Tenim també els llenços de la Galeria Daurada, obra de Gaspar de la Huerta i d'Esteve Romaguera. Tenim les llergues, que són uns teixits pintats com un llenç sobre la seva superfície, obra de Martí de Corones, que va ser un jesuïta pintor que també va treballar al Palau Ducal, que representen escenes de la vida política de Francesc de Borja. I la veritat és que sí, molt d'art i art del bo, també.
i molt de torn a la figura, com pots veure de Francesc de Borja. Molt d'art, que cada vegada és més la gent que aprofita. Sempre que parlem de Palau Ducal, m'agrada insistir en el detall, que això diu molt. Sempre que parlem amb la directora de Palau Ducal, Valvina Sandra, també ho destaquem, no?, que abans, sobretot en temporada d'estiu, quan allò que la gent ve a buscar la platja, aprofitava que sí, a núvol, visitar els turistes per a vindre al Palau. Però no, ara, en cel descobert, en sol, en comptes d'anar a la platja, agafen un dia per a vindre al Palau Ducal, i això s'aconseguís gràcies al treball de tot l'equip que hi ha allí, i això és important, de l'atractiu que té. I sobretot també tota la sinergia que s'ha creat entorn a aquestes localitats que tenen vincle amb la família Borja, no? I com es prepara un producte turístic, cultural, per a que mantengués, en el que entra Xàtiva, entra València, entra Gandia, i el que fas és, de forma immersiva, viure la família Borja i tots aquests llocs pels quals va transcórrer el palpitar de la seva vida. I això és important, crear aquesta sinergia. Perquè ara hi ha un camí de peregrinatge que va, per exemple, des de Xàtiva fins a Gandia. Així és, d'ell han parlat, van ser testis de quan va arribar el que ja, ese moment que hi ha els primers pergaminos que es repartien com a les persones que feien el recorregut des de Xàtiva fins a que finalitzen el Palau. Bueno, aprofite per avançar que pròximament, així en Telesafor, anem a cobrir esa ruta en totes les seues etapes, però com diu també el responsable, Miguel Ángel García, diu que, clar, marques uns dies, etapa, però que pots fer-la tranquil·lament, no hi ha que agobiar-se ni sentir-se obligat a... És una ruta, a més, disfrutar-la per aquests espais de naturalesa pels quals travessa, que és fantàstic. Jo és que imagino que es tracta de gaudir-la. Sí. Es tracta d'anar localitat per localitat, sender per sender, gaudir de tot l'entorn i finalment la recompensa arribar al Palau Ducal, no? I també viure una miqueta tots aquests llocs que de forma directa o indirecta han tingut relació amb la família Borja en general o amb Sant Francesc en particular. Seguim en aquestes imatges de la solemne processó, encara per el carrer Sant Francesc de Borja, però suposem que per l'altura en què està la imatge, la capçalera, la part inicial de la processó, ja estarà enfilant cap a l'edifici, la plaça de l'Escola Pia. Està quasi ja al costat de la que era coneguda com a Església dels Jesuïtes, posteriorment dels Escolapis, que és la iglesia, el temple que està al costat de l'antiga universitat, amb aquesta planta tan jesuítica inspirada en la Església del Jesús de Roma, que és coetània precisament a Francesc de Borja, quan va ser jesuïta. Perquè totes les esglésies jesuïtes segueixen el mateix patró arquitectònic de planta de saló, capelles laterals entre contraforts. I un clar exemple és aquesta església que hi ha al costat de l'antiga universitat. Autoritats eclesiàstiques, ahí veiem a Don Ángel San Eugenio, l'abat de la col·legiata. L'abat amb la capa pluvial, els diaques darrere amb la dalmàtica, tenim a la cambrera de la imatge de Sant Francesc de Borja. Tenim els dos macers que preludien ja l'entrada en escena de la corporació municipal tancada per l'alcalde. Així és, són dues imatges que ja tenim reconegudes sempre que veiem actes institucionals rellevants. Sempre que hi ha actes institucionals en l'Ajuntament apareixen, efectivament. Estan presents. Un d'ells, amic meu, Carlos Monzó. Salude des d'ací. Ja, són uns quants anys que van exercir aquesta figura. Sí, efectivament. A més que jo tinc a memòria... La de exercir és necessàriament un funcionari de l'Ajuntament i és un càrrec, efectivament, que passa per diferents persones, però que té certa perpetuïtat. Per tant, és molt fàcil reconèixer-los, no? Sí. Perquè apareixen en gran part dels actes de la vida pública social de la ciutat. Així és, regidors, regidores, i darrere tanca esta part institucional dels responsables polítics municipals, tanca l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i va seguir des diferents cossos de seguretat, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Policia Local, que com no, estan presents també en este moment de la processó, de la solemne processó, i altres cossos. I la banda de Sant Francesc de Borja, com no podia ser d'altra manera. Clar, la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja, que clar, ha agarrat el nom del patró de Gandia i estan ahí acompanyant-lo en este moment tan especial. Patró de l'aristocràcia espanyola i habsburguesa, Francesc de Borja, perquè naturalment era ahí és nada. Que es va fer jesuïta. Patró també de la cúria generalícia de la Companyia de Jesús, patró de la cetreria des de l'any 2013, patró de Llombai, patró de Gandia,
molt present la figura de Sant Francesc de Borja, que abans del Concili Vaticà II celebrava la seva festivitat un 10 d'octubre i que després de l'Ordus Novo és un 3 d'octubre, tal dia com avui, dia de Sant Francesc de Borja. Ahí tenim la Universitat Jesús. Arriba ja la plaça Escola Pia. Ahí la tenim. I una escultura també de Manel Boix, on apareix Francesc de Borja, amb el papa Calixte III, el papa Alexandre VI, Lucrecia i César, tios avis de Francesc de Borja. Que ha hagut valoracions de tot tipus en quant a la figura concreta de Lucrecia per allò de representar-la amb el pit fora. Per allò que diem sempre de ese estigma acompanya sempre. Al principi recorde quan la premsa, els mitjans de comunicació replegaven les opinions, hi havia veus a favor i veus en contra. La veritat és que jo te soc sincer, desconec perquè l'artista en aquest cas la va representar d'aquesta manera determinada, però jo en contra de veure la part luxuriosa del pit fora, jo vull veure la maternal. Perquè Lucrecia Borja va tindre 12 fills al llarg de la seva vida, 12 fills, i va morir precisament de les febres perverines de l'últim part, a 39 anys d'edat. Per tant, va ser una dona que la maternitat la va viure pràcticament mitja vida, perquè es va casar joveníssima. Per tant, intentar veure ara que s'està reestudiant la figura de Lucrecia Borja, un tret més maternal que jo crec luxuriós, que jo crec que s'escapa molt de la realitat immediata del context històric que va viure Lucrecia Borja. Seguint una dona que la varen casar i descasar perquè en realitat era una figura política a dintre d'aquest tauler d'escacs que tenia. Era una peça de l'engranatge d'aquest moment. Efectivament. Estem ahí com les autoritats eclesiàstiques accedeixen a l'església, perdó, de l'Escola Pia, per a fer ese, el rezo, no?, el, en esta parada del que va ser la primera universitat jesuïta de tot el món, com pues, et deia Vicent abans. Efectivament, com et deia, quan es varen complir 200 anys de la canonització de Francesc de Borja, es varen fer una sèrie de festejos per tota la ciutat, es va fer una processó també molt multitudinària, i ahir és quan es va instaurar el parar en aquests tres llocs que sense cap dubte han format part del cicle vital de la vida de Francesc de Borja com a duc de Gandia, com a Gandia en general, no? I des d'aquell moment encara se manté convent de Santa Clara, molt important en el devindre de la família Borja, l'antiga universitat i la casa natalícia del duc de Gandia. Ahí tenim l'exterior de l'edifici. Universitat a dia d'avui també, perquè és seu de la UNED. La UNED, efectivament. Efectivament. La Universitat Nacional d'Educació a Distància. Que la veritat és que dona gust, és una plaça emblemàtica perquè acull des de evidentment, els negocis que hi ha en la mateixa plaça, les terrasses que hi ha, les cafeteries que hi ha en la plaça, els estudiants en el moment d'entrada i eixida, és una barreja, molta gent, fins i tot, bueno, quedem amb les escultures d'Esborja, és a dir, que és un punt molt atractiu de la ciutat i que els guies visiteu sempre quan venen de fora. Jo sempre que he fet una visita exterior com a guia, per a mi, ixe és el punt d'encontre. Sí, bueno, estem veient fora perquè em comunica que hem perdut la senyal, la connexió en l'interior de l'església, per això no podem veure per res més, sinó perquè hem perdut estem en directe, hem perdut la senyal de l'interior, que comentàvem, l'atractiu de la plaça. T'ho deia perquè m'agrada començar ahir sempre que faig alguna visita que és exterior, perquè ahir també tenim una maqueta de Carlos Martínez on apareix la vila de Gandia durant el segle XVI. Que per cert, no és... És la plaça Leandro Calvo. Anem a veure si escoltem. Bueno, de moment em diuen que no podem connectar en l'interior. Que és, no és la plaça... Jo pensava que tot el conjunt era la plaça Escola Pia. Jo crec que molta gent dirà fins a la Raconada i no és plaça Escola Pia. Separada. És plaça Leandro Calvo. És la plaça Leandro Calvo, allà és on s'hi troba, i ahí pots veure com era tot l'urbanisme, a vegades caòtic, d'aquesta vila de Gandia que va viure Francesc de Borja, amb aquests edificis importants, com és, per exemple, el convent de Santa Clara, l'Hospital de Sant Marc, el Palau Ducal, la universitat. Es veu a dintre de la maqueta, al vell mig de la universitat, i l'antiga ermita de Sant Sebastià, de la que hem parlat fa uns moments. Ahí veiem la resta de la gent que està processonant, esperant mentre està fent-se l'acte concret de la parada. Ja ha eixit, està allà fora,
Bueno, la imatge està, no ha entrat, no ha accedit. Suposem que les autoritats eclesiàstiques continuaran a l'interior, efectivament. Tenim problemes de senyal per a poder escoltar el que està dient-se allà a l'interior de l'església de l'Escola Pia. En Orres ja el que queda ja és, des d'aquesta plaça, pugen per el carrer Major, ja giren per anar, per passar per davant de Santa Clara. Ahí tenim a Sant Francesc de Borja, a missa casulla amb diferents escenes de la seva vida. Em diuen que anem a veure si podem escoltar alguna cosa del que està passant dins de l'església. Sí. Santo tu, sacerdote guíelo, hoy tus hijos te aclaman con fe. Dulce santo, padre Borja, de Gandía, seamos dignos de alcanzar las promesas de Cristo. Una imatge perfecta del trono anda de Sant Francesc de Borja, on apareix l'escut de la ciutat i quatre figures en cadascun dels cantons que representen quatre membres destacats de la Companyia de Jesús, com fou el fundador i coetani a Francesc de Borja, Ignasi de Loyola, i primer general de l'ordre. Tenim també a Sant Francisco Javier, qui curiosament, com a data anecdòtica, va tenir una germana, Magdalena de Jasó, que va ser superiora del convent de Santa Clara de Gandia, i també tenim a Sant Lluís Gonzaga i Sant Itanislao Kotska en la part de darrere. La talla de Sant Francesc de Borja pertany a aquest grup de talles que varen vindre a substituir totes les que abans hi havien a la col·legiata de Santa Maria i que a causa de la Guerra Civil varen anar desapareguent i que a partir dels anys 40 varen començar a reincorporar-se al patrimoni de la seu. Al tractar-se del patró, naturalment, una talla que molt probablement va ser sufragada per l'Ajuntament en aquella època. I tenim altra vegada el crucifixi i una imatge i molt bonica, la veritat, de la Provesó, perquè ahir darrere tenim les escultures de la família Borja. Borja-Borgia, testics, efectivament. De I ahir el tenim costa, altra vegada. La imatge és de cas de fusta, les altres de ferro. Efectivament. Però imatges, ahir el tenim, no? I per lo que diem de la iconografia, la imatge que apareix en la plaça, feta per Manel Boix, és un Francesc de Borja penitent, amb el seu hàbit negre de jesuïta. Així tenim l'altra iconografia, no?, que es va utilitzar quan va començar a construir-se tota la imatge del sant amb l'hàbit litúrgic com a sacerdot. I després la imatge que tenim a les portes de l'Ajuntament és la militar, podríem dir. Ixa és la de Vicente Rodilla Zanón i és la de Duc de Gandia.
Francesc de Borja com a duc de Gandia, baró de Turís, marquès de Llombai, gran d'Espanya, virrei de Catalunya, tota aquesta quantitat incommensurable de títols que va tindre, va ser un home de la política del primer ordre en aquella època, i efectivament, aquesta imatge ens plasma com era Francesc de Borja de duc, encara que això ja se sap, no?, que no era tan flac quan era duc de Gandia, sinó que se sap que Francesc de Borja era un home bastant corpulent. Fins i tot quan va ser virrei de Catalunya se li va tenir que fer una cadira a postes, perquè era un home grandot. El que ocorre que quan va esdevindre jesuïta va perdre tant de pes a causa dels dejus, a causa de l'abstinència, a causa d'aquesta vida tan ràgia que va tindre, que va perdre mogolló de pes. Però Francesc de Borja com a duc l'hem d'imaginar un Francesc de Borja més corpulent, més gran, efectivament, que com acostumem a veure'l. El que ocorre és que l'única referència que tenim del seu rostre és la vera efígie que se li va fer quan va morir a Roma, a l'edat de 61 anys. Per tant, la vera efígie és una mascareta que se li feia als difunts, mortuòria, de la qual després es feia com una mena de bust en pedra. A dia d'avui hi ha tres, un en Loyola, un altre en Roma i una altra mascareta la tenim al Palau Ducal d'Esborja. Clar, ahir veiem el rostre d'un home que acaba de faltar amb 61 anys d'edat, un home que va morir com a tercer general de la Companyia de Jesús, que va perdre molt de pes durant la seva vida com a jesuïta i molt flac. Per tant, a partir d'aquest moment, tota la iconografia va començar a representar-lo amb aquest rostre, tant si és duc com si és jesuïta. Sí. Però clar, Francesc de Borja com a duc tindria probablement una fisionomia molt diferent a la que després va tenir com a jesuïta. Uns quants quilos més. Efectivament, per a dir-ho de forma fina. Actualment. I ahí tenim l'escut de la ciutat i l'estrella al costat, sí. Per allò que dèiem, no?, que la tradició, la llegenda, no?, no ho sabem cert si era així, diu que va passar un estel el dia que va néixer Francesc de Borja. Sa mare era neta del rei Ferran, el catòlic, Joana d'Aragó i Gurrea. Bueno, el que acabes de comentar de l'estel són qüestions que ja ningú posa en dubte, perquè són benvinguts, enriqueixen la història, no? Ningú es planteja... Això no és, ho tenim ahí, i més si està arreplegat en un símbol, pues no dubtem. És que forma part de la nostra història, inevitablement. Encara que ara, si es tinguera que fer de vell nou l'escut, pot ser que puga prevaler uns altres elements, però clar, són fruit de la història que tenim a les nostres esquenes també. I el castell de Bairén, i la figura de Francesc de Borja, han tingut, òbviament, un pes molt gran en la ciutat. I a banda... la corona de ducat, perquè això és ducat des de l'any 1399, en època de Martí l'Humà. Bueno, veiem la capçalera de la processó, que ja travessa la plaça Loreto. Ahí estem. Va passar per davant, on estan els estudis d'esta casa, de Grupo Radio Gandia, Radio Gandia Ser i Telesafor. Passarà per davant d'ací no res, la mateixa imatge de Sant Francesc de Borja, que és la protagonista en este dia 3 d'octubre. Un 3 d'octubre que després d'un any posa el punt i final a la seua, a aquest any jubilar dedicat a la seua imatge. Recordem, important, tot el que s'ha fet durant este any per a recordar aquesta imatge, vida i obra de Francesc de Borja. El Papa Francisco va designar que aquest any jubilat de Sant Francesc de Borja començarà el dia 3 d'octubre de 2021, aquest any en què s'acomplia, aquest dia que s'acomplia el 350 aniversari de la canonització del Sant Duc, i aquesta designació pues, també marcava que aquest any jubilat finalitzarà avui, el 3 d'octubre del 2022, quan celebrem el 450 aniversari de la seva mort. I ho fem amb aquesta solemne processó, mentre estan repicant les campanes de la col·legiata, punt d'eixida i d'arribada d'esta processó a les 9:04. En qüestió de mitja horeta jo suposo ja que finalitzarà esta processó. Ara es dirigeix cap al tercer punt important, que és el convent de Santa Clara, on també farà la parada protocolària que ha fet a la universitat i al Palau Ducal. I ja vindrà l'últim tram de la processó que culminarà en la col·legial de Santa Maria, efectivament. I quan veiem que acaba la processó, no es menegen si estan a casa o on estiguen, perquè després quedarà aquest colofó amb l'espectacle Un castell especial per este any jubilar, un espectacle piromusical a càrrec de la pirotècnia Ricardo Caballer, que, pues, vora 10 minuts d'espectacle, així,
en la mateixa plaça Major, concretament en la façana, la part davantera de l'edifici consistorial, i en els dos laterals estan les dues grues que, recorden, ens van acompanyar el divendres en ese acte que va tindre lloc de l'arranc, d'alguna manera, l'acte inaugural de la Fira Festes en el Prado. Doncs bé, una mena d'aquest espectacle piromusical és el que s'espera després en finalitzar aquesta processó. Però ahí veiem com travessa ja el que és el carrer Sant Pasqual per a continuar exactament per Pare Gomar fins a arribar a la plaça de Maria Enríquez, que, com comentaves, Vicent, serà aquesta tercera i última parada de tot el recorregut d'un lloc molt, molt assenyalat per a la vida de Sant Francesc de Borja. La veritat és que dona gust veure Gandia així. Sí. Perquè hem passat èpoques molt contingudes, que pareix que ho hem oblidat, però han estat ahir. I la veritat és que veure la gent al carrer, veure que tornem a viure en unes fires com les que vivíem abans... Com Déu mana, que diria. Efectivament. La veritat és que veiem la Telmo Gadea. Ahir tenim la Federació de Falles. Estava davant. Cambrera de la Setmana Santa, del Crist Ressuscitat i padrina de la Setmana Santa, president de la Junta Major. Tot el teixit social de la ciutat està present en aquesta processó de Sant Francesc de Borja. Que comentaves, que dona gust veure, sobretot, la processó, i com és així la plaça Major. El Prado, el divendres, en el directe, estava de gom a gom, no cabia ni una ulla. I el que comentaven, dona gust aquesta represa de l'activitat, de ir al carrer, de poder apropar-nos, de poder tocar-nos sense por. I no, ja ho hem vist en tot, no únicament en la provessó, que ho estem veient ara, sinó els espectacles que s'han dut a terme als carrers i les places, els concerts, el mercaet, tota Gandia estava de gom a gom, i la veritat és que això és d'agrair. Allí veiem al fons a Charo, la exmadrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, alguns membres també per ahir de la... Paula Beltrán, també està ahir, padrina de la Setmana Santa, Mar Beltrán... És una cita obligada per als col·lectius, sobretot, evidentment, la Setmana Santa, molta presència de la Setmana Santa. Hem vist també alguns membres d'algunes germandats. De processons va la cosa, no? Ahí està, ahí està. Què t'ha de contar a tu, Vicent? La veritat és que sí. Ahí està. En aquests moments, també hem de dir-ho, passa el Sant per davant de la seu, de l'edifici del Grupo Radio Gandia. S'ha de dir. Sí. Ahí no té que fer parada, perquè no té res a veure l'edifici en la seva vida, però bueno, ahí parlem molt d'ell, això sí. Ahí també sap que hi ha un xicotet desnivell, ho comprovem ara, sí, que s'ha d'anar en compte. No, i s'ha de saber maniobrar bé, sí, una imatge, es porta a muscle o no. Has de saber la situació exacta de la via urbana i poder manejar-la de la millor manera possible perquè no es faci malbé, perquè estem parlant d'obres d'art. També a Juan Miguel Lloret, allà darrere. Sí, a la part de la dreta, el veiem. Ja sé, no recordo exactament, però ja és un expert com a portador de Sant Francesc de Borja, que em perdonen la resta de companys que estan portant, però desconec els altres casos. Porta anys, ja. Porta ja uns quants. Però pensarà lo seu. A més, és una dada que no havia pensat en preguntar-la. Quin és el pes de l'anda, de la imatge, tot el conjunt que estem veient ara mateix, el grup escultòric, amb la base? Quin pot ser el pes que pot arribar a tindre? Bueno, veiem també, veiem allà a l'esquerra, veïns i veïnes, com contribueixen a la decoració. Una imatge de Francesc de Borja com a duc, la tenim allà al costat. Té un encant especial. Els carreronets. Tenen un encant especial, i a banda, és que en aquella època no teníem grans avingudes, teníem carrerons. Per tant, el veure l'imatge de Francesc de Borja desfilar per un carreró com aquest, encara que, òbviament, l'urbanisme i les vivendes són contemporànies, però sí que es pot recrear, encara que vagament, l'estretor dels carrers d'aquella època. Ahí veiem un plànol del que és la cantonada de la col·legiata,
en el mateix centre, el campanar, Plaça Major. La gran nau central de la Seu. Esperem que arribi el dia més potent que mai de poder visitar el campanar, visites organitzades o prèvies. Bueno, això ja arribarà. Arribarà, i la veritat és que gaudirem enormement de tot aquest patrimoni, de tota aquesta bellesa que hi ha dintre de la Seu. Fixa't com mira la forma. Ahir, naturalment, el tallista ha volgut accentuar el motiu pel qual Francesc de Borja refusa de tots els privilegis que de naixement se li van otorgar i que en vida es va guanyar i que per Déu va decidir renunciar. Així és, comentaves, suposo que després volem més moments, se li veu una mirada molt, molt neta, molt humil. Molt neta, sí, perquè jo crec que Borja realment, per a veure la vida que va tenir, per tot el que s'ha escrit d'ell i que s'ha pogut llegir, jo crec que és d'una gran humilitat, no? Ser duc de Gandia, ser un dels nobles de primera ordre de tot el territori i directament acceptar aquesta vida, acceptar-la no, de forma voluntària, voler sí. pertànyer a aquesta vida, millor dit. Bueno, està a punt de veure ja amb els seus propis ulls, els ulls d'humilitat, aquesta tercera parada, obligada parada en aquesta trajectòria de la solemne processó en aquest lloc vinculat al sant com el monestir de religioses, Clarisses. Lloc important per a Sant Francesc de Borja, perquè allí la seva àvia va ser abadessa, amb el nom de Sor Gabriela, la duquesa Maria Enríquez. Allí va tindre sa tia i allí va tindre també una filla, Dorotea, filla de Francesc de Borja. Bueno, evidentment, per el que comentem de la filla, dels membres de la família, en aquesta relació amb el món religiós, en aquella època era habitual, no?, en les famílies de més nivell, que tingueren aquesta dedicació, no a l'extrem que va fer Sant Francesc de Borja, però sí que era prou habitual. Pel que fa a les dones, el tenir una vida religiosa en aquest tipus de famílies, el sistema d'herència s'obligava moltes vegades a que gran part de les dones acabaren ingressant en un ordre religiosa, perquè cada dona casada significava una dot que s'havia d'otorgar per part, en aquest cas del duc, al seu gendre. Això no corria amb els homes. Per tant, poques eren les dones que en una família de la noblesa que tenien es Borja es casaven molt poques. Per tant, que Santa Clara, per a què m'entengues, és com una mena segon palau. Sí. Perquè gran part de les dones nascudes en el palau d'es Borja va acabar els seus dies al monestir de Santa Clara. A banda de que el pes de la religió també era molt fort en aquella època, per això que persones com Francesc de Borja, des de molt joves, varen nodrir tota aquesta espiritualitat que s'envoltava i que, en casos com és de Borja, per voluntat pròpia, finalment varen decidir formar part d'aquesta vida religiosa. En aquest cas, com a jesuïta, que era un ordre de nova creació. Sí. Per tant, ell, Borja, també arriscava molt, perquè en compte de, com a duc de Gandia que era, anar a un ordre de més notorietat, com les ordres menticants, va decidir acceptar una de nova creació, fundada en aquest cas per Ignasi de Loyola. Tot un mèrit, el que anem a recordar, estem recordant, aprofitant d'esta solemne processó per anar recordant de la mà i de la veu de Vicent tota aquesta part històrica que suposa parlar de Sant Francesc de Borja, que ja veuen que se'ns quedaria curt este directe per a posar damunt de la taula tot el que es podria dir. En directe, ara mateixa, són les 9:15, les 21:15, i la veritat és que ara mateixa, quan arribi ja ho veurà, la plaça Major, la plaça de l'Ajuntament, està encara més plena. Ja accedeixen al convent. Estan a dintre de l'església del convent de Santa Clara, on està l'antiga patrona de la ciutat també, la Mare Déu de Gràcia. Ja ens avisaran els meus companys si tenim el so per escoltar el que passa a l'interior d'esta tercera parada obligada que representa el que són els espais en diferents moments de la vida de Sant Francesc de Borja, el sant patró de Gandia, el quart duc de Gandia. I ben orgullosos que la ciutadania de Gandia està de tindre Sant Francesc de Borja i sobretot en este dia, per a tancar l'any jubilar. Repite campanes de la col·legiata. Anem a veure si podem escoltar-los.
Está complicada la señal, la señal desde el interior de la iglesia, del convent realmente. Ahí está la colegiata, la insigne colegiata de Gandia, la seu de Gandia, ben il·luminada. La imatge és la tenim. Si en algun moment podem escoltar, ja m'avisen els companys. Estàvem comentant, Vicent, que estem parlant que és l'església del convent, perquè evidentment al convent no es pot accedir. És l'església que sí que està oberta. Efectivament, i és d'Eucaristia perpètua, és a dir, està oberta sempre, les 24 hores del dia, pot anar qui vulga, a l'hora que vulga, que la trobarà oberta, perquè hi ha una sèrie de feligresos voluntaris que van fent torns i que estan allí sempre. Per tant, pot accedir qui vulga, quan vulga, a veure aquesta església, que és digna de veure també l'altar darrere del retaule, té el que es coneix com un camarí. Això vol dir que pots accedir per una escala trasera i pots veure de front a la talla de la Mare Déu de Gràcia, que està allí dins, que era l'antiga patrona de la ciutat de Gandia. Allà està la imatge de Sant Francesc de Borja encarada, no?, al convent. Adoració perpètua, perdona, no Eucaristia perpètua, t'he dit, diferent. I ahí tenim a Francesc de Borja. Fantàstica la imatge. Increïble. Ja estem en l'últim tram, com aquell que diu, d'esta solemne processó que, recorden, per primera vegada sí, en Telesafor estem oferint-los en directe, a més el desplegament tècnic. Ja saben que tot això és possible gràcies al treball de tot l'equip humà de la part tècnica de Telesafor, que fa possible amb el desplegament de cables, desplegament de càmeres, els nostres companys ahir en punts estratègics per anar captant imatges que ja són imatges per al record, com esta que estem veient ara mateixa, com avança Sant Francesc de Borja en el seu recorregut. Abans veiem aquesta imatge, Vicent, en el carreronet més estret, d'ací al costat on estem, a les portes de l'Ajuntament, que ens podíem, posant un poc d'imaginació, fer-nos la idea que a mitjan vesprada Sant Francesc de Borja, així del Palau, a pegar una volteta abans de sopar, no?, per el centre. Clar, perquè això seria també el que més probablement ocorreria en aquella època. Era una població molt més reduïda a la que tenim a dia d'avui i seria bastant normal poder veure el duc. Tal vegada el contacte directe amb el poble no seria de certes llibertats, però sí que és veritat que seria una persona, la seva figura pública estaria present al Ducat de Gandia. Ja, a mi m'agrada molt, hi ha una sarga a la sala de corones del Palau Ducal d'Esborja, on apareix ell supervisant les obres de la segona muralla i apareix darrere el Torreó del Pi. I jo sempre intento imaginar-me, no?, ese moment en el que el duc va anar a veure com van les obres que ell ha manat fer. Imagina que tot el poble aniria darrere a veure el duc de Gandia, no? I més un duc de Gandia que va passar molts anys fora i que la població tindria constància de que va ser la mà dreta de l'emperador, la mà dreta de l'emperadriu, de que va ser virrei en Catalunya, de que va ser un home
del primer ordre polític de l'època. Estem parlant d'un gran. Un home influent. Naturalment, per això que també va ser tan decisiu el seu paper com a jesuïta. Perquè no estem parlant d'un jesuïta a l'ús. Ell va accedir a una companyia de nova creació, però el pes que li va otorgar la seva figura a eixa ordre va ser decisiu. És més, va ser el tercer general de la companyia després del fundador Ignasi i de Diego Lainez, que va ser el segon. Ahí estan, ahí veiem, al fons de la imatge, algunes de les estructures d'aquest espectacle piromusical que tindrà lloc en acabar la processó quan arribi ací, perquè per aquesta imatge arribarà, entrarà la solemne processó i ja totes aquestes estructures que veiem es començaran a prendre foc mentre sona la música. Després us donaré més detalls d'aquest espectacle tan fantàstic que ha preparat la pirotècnia Ricardo Caballer per a posar el punt final que es mereix tot un any jubilar de Sant Francesc de Borja. Un any que, com comentaves, Vicent, ha passat molt, molt ràpid, però jo crec que l'hem aprofitat. Però molt carregat. No? Ben aprofitat. Ràpid, però carregat. Tota la sèrie de conferències que s'han fet entorn a la figura de Francesc de Borja, tots els actes que s'han fet en honor a Francesc de Borja, la veritat és que han atapeït una agenda en la que tota aquella que ha anat seguint-los, jo crec que a dia d'avui té una visió prou àmplia i prou correcta de la figura del quart duc de Gandia. Per tant, jo crec que la tasca està ben feta i que la difusió contínua des Borja i de Sant Francesc de Borja cada vegada va més en augment. Bueno, continuem esperant, així ja continua. Sí, està en marxa. No està en marxa. Pensava que estava menjant-se l'anda de la imatge de Sant Francesc de Borja. Continuen esperant que acabi... Si ho pot apreciar aquell que està veient la provessó en directe, tenim l'escultura de Maria Enríquez al costat de la porta. I una creuada de mirades. D'Héctor Peiró, feta en bronze. Ahí està l'àvia Maria Enríquez de Luna, vallisoletana de naixement, que va vindre ací per esdevindre duquesa de Gandia, dona de Joan, fill del papa Alexandre VI. I ara passarà... Ara sí que arrenquem. Encara que soni una miqueta l'àvia i el net. Ahí estan. Efectivament. Ahí está Ana. Está también la vía, en este caso, adorant al seu net como patró de la ciudad de Gandía, porque ahora el tenim en esta imagen como patró y la veneración la estén comprobando por todos los trans, por todo el recorregut de esta proceso y sobre todo, mucha la gente que está esperando. Bueno, yo supongo que así en la Plaza Major ahora es barreja la gente que espera que arribe la processó i d'altres que estan esperant que comence l'espectacle piromusical. Però això forma part de la festa, una miqueta de tot. I només ens hem de fixar en com està la plaça, no? Així és, una plaça de gom a gom. Abarrotar, no? I no n'hi ha més gent perquè tenim la unitat mòbil, tenim el set així en l'escenari, si no encara hi hauria més gent ocupant l'espai que estem ocupant nosaltres. Ahí está Eva Pellicer a la dreta, veiem... Padrina de la Setmana Santa, cambrera del Crist Ressuscitat, Emili Ripoll, president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Paula Beltrán, padrina de l'any 2019, i la germana, que és Mal Beltrán. Sí, ahí... Compartint esa devoció, les germanes Paula i Mar. Bueno, important, el resum que ens ha fet Mar Beltrán d'ese círculo d'amigos de Sant Francesc de Borja... que la veritat és que... És molt important. Sí, fonamental. És molt important això perquè es tracta de divulgar la figura de Francesc de Borja i sobretot d'associar a persones que busquen precisament aquest coneixement, aquest apropament històric a la seva persona i posterior divulgació. Bé, ahí veiem, arribarà ací, a la plaça Major, ha fet aquesta primera parada en el Palau Ducal, que per cert, aprofite, ja que parla del Palau Ducal, ja sabem que en octubre reprenem l'activitat cultural de tot tipus a Sant Gandia, després del paronet merescut de l'estiu, i una de les entitats que arranca la seva activitat, de la qual sempre es fem ressò així, en el Semitjà, el Grupo Radio Gandia, és la xarxa de biblioteques de la ciutat ducal. Per exemple, aquest cicle, un passeig per la història de Gandia. Doncs bé, la primera cita la tenim el pròxim divendres, dia 14, amb tu, Vicent, que vas a parlar-nos de les gergues del Palau, de les gergues del Palau Ducal, el cicle vital de Sant Francesc de Borja. Sí, en realitat es tracta de parlar d'un conjunt de 8
obres d'art que té la sala de corones del Palau, que en realitat és, per a que m'entengues, la llarga estela d'arpillera pintada en la seva superfície i que, en aquest cas, plasma moments de la vida política de Francesc de Borja. Partint des del seu naixement, parlem també del moment en el que es doctora en teologia en la Universitat Jesuítica, l'acomiadament del seu fill Carles quan decidís fer-se jesuïta, i sa supervisió de les obres del Torreo del Pi, que acabem de parlar ara, pues intentarem apropar-nos una miqueta, no? Sempre des de lo que bonament he pogut llegir dels que saben, pues sobre eixes llargues i sobre eixos passatges de la vida de Francesc de Borja. Les llargues del Palau Ducal, el cicle vital de Sant Francesc de Borja, en la Biblioteca Central, en la sala d'actes, a partir de les 7 de la vesprada, divendres 14. Per fer aquesta passejada per la història de Gandia de la mà de Vicent Lloret, els convide que acudisquen, i és el tret d'eixida d'aquest cicle fantàstic que tant es sorprèn sobre la història de Gandia. Ahí estem ja, sí que ja en fila la capçalera de la processó, l'últim tram per adreçar-se, per això està ja al voltant de la plaça de la Vila. Les falleres majors, que abans hem parlat, ahí les tenim. Germà major del Crist del Silenci, a les Rabadán. Ahí estan. Comentaven, no, persones relacionades amb el món de la Setmana Santa, que inevitablement està relacionat també a la devoció a Sant Francesc de Borja. Veiem a Pablo Miñana, company en el seu programa de Som Setmana Santa, en esta casa en Telesafor. I ja els tenim així, pràcticament. Sí, ja estan ahí. Des d'ací ja veiem reflexats en el cristal de l'aparador d'una dels negocis del costat de l'Ajuntament. Això és Siris. Ahí està. Això vol dir que ja està ahí, la professió. Que s'acosten. Moment culminant, no? Sí. La sortida i l'entrada d'una professió. Així és, i el repic de campanes de la col·legiata, que avui estan treballant bona cosa, la veritat, i és que l'ocasió se ho mereix, ni més ni més que la cloenda de l'any jubilar, que com resa en la pancarta que veiem penjada en la mateixa col·legiata, año jubilar San Francisco de Borja, del 3 de octubre de 2021 al 3 de octubre de 2022. I aquest és el dia d'avui, 3 d'octubre. Ahí veiem a l'abat Don Ángel San Eugenio, que podríem dir també que s'està acostant-se a sa casa, cap a la col·legiata, acompanyat per altres autoritats eclesiàstiques, i ja queda menys per a aquest punt final de la processó. Esperem que estigui vivint amb interès, amb devoció. Això és lliure. Estes imatges, aquestes patronals de la ciutat. Estem parlant de, podríem dir, una barreja de tot, de devoció, que és la part religiosa, però d'història, de cultura, de festa. És a dir, tenim una barreja prou interessant. Tota ben unida i encamada, el que ens dona és el resultat que estem tenint aquests dies. Unes festes obertes, riques en patrimoni, en història, en divulgació, en festa, en tradició, en tot, la veritat. Ja estan. La ciutadania està passant ja per el tram en direcció contrària al que veiem al principi, quan iniciem des de la col·legiata, acompanyant a la imatge de Sant Francesc de Borja, quan són exactament les 9 i 28 minuts de la nit. Comença ja a entrar la processó, torna al seu punt d'inici, a la col·legiata. On té la capella d'adoració, la talla de Sant Francesc de Borja, que ha passejat avui pels carrers del centre històric de la ciutat. Moments molt especials que per primera vegada estan podent viure en directe des de sa casa, així en Telesafor. I és que no podien faltar a la cita en aquest context de l'any jubilar. Ahí està la imatge de Sant Francesc de Borja, ja està accedint a la plaça de la Vila. Anem a dir la plaça de la Vila, sona més de l'època, no? Efectivament. En aquella plaça que es feia al mercat. Sí. Estava la casa de la Vila, on es reunia el Consell, els jurats de la Vila, i on estava l'església Santa Maria,
que va començar Alfons el Vell i que va acabar la seva àvia Maria Enríquez. Bueno, ja podem fer-nos la idea, conforme està ese raconet. Així està tota la plaça. Plaça Major, està tota la plaça de, de la vila. Ahí veiem el cartell, any jubilar de Sant Francesc de Borja, que durant tot l'any ha estat a la façana de l'absis de la seu de Gandia. I ara sí, torna al punt d'eixida. S'ha fet, sensació meua, però s'ha fet com un silenci en la plaça Major. Crec que tu i jo serem dels pocs que estan parlant en aquests moments en la plaça Major. És ixe respecte quan entra a la talla a dintre del temple. Va apropant-se a la porta de la col·legiata al ritme del repic de les campanes de la mateixa col·legiata de Gandia. Ja està la imatge. Torna a resguardar-se després de mostrar-se a tota la ciutadania. Torna a entrar per on ha sortit, la porta de Santa Maria de la Seu, una de les dues portes que té, l'altra, la dels apòstols. I ahir l'escut de la família Borja. En este lateral que veiem ara. El que estem veient ara mateix en el trono anda, el famós bou borgià. Bueno, crec que ja en casa, on estiguen, a través de Telesafor, escolten la música, anem a disfrutar d'esta imatge en esta música de la UAM Sant Francesc de Borja. Ja s'ha acabat de finalitzar la música. Ahí està el moment que accedís. Ja deixem de veure a Sant Francesc de Borja. De front al seu poble. Ahí sí és. Ahí està. Ja entra dins de la col·legiata està. Una imatge espectacular. Acaba de finalitzar la processó en honor a Sant Francesc de Borja en aquest any jubilar. Pues les previsions s'han complert. A vora hora i mitja és el que estava previst, és el que ha durat esta processó en honor a Sant Francesc de Borja. Ahí veuen com en aquests moments, fins fa uns moments, per estar travessant la processó, estava ple de gent. Han obert de forma més que respectuosa per a obrir pas a la processó, per a que continuï atravessant els components de la processó. Ahí veuen que també van accedint a l'interior de la col·legiata. Repic de campanes, que d'ací no res, en un tres i no res, arranca este castell especial que sí que posarà el punt final a l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Però recorden que no és que en un any normal, per dir-ho d'alguna manera, s'acabaria la fira i festes, però enguany encara tenim el dijous pròxim, ací mateix, en la plaça Major, un espectacle de màgia i il·lusionisme. El divendres, dia 7, en la plaça Prado hi ha un espectacle teatral amb llum, color i pirotècnia, i ja el dissabte en esta plaça Major, en la plaça de l'Ajuntament, hi ha concert de la nit gran amb diferents, és un homenatge que es fa amb diferents cantants, diverses veus dins d'aquest escenari de música a les places de la Fira Musical de la Fira Festes d'este 2022, que la veritat és que ha sigut una fira llarga i que ens ha tret a totes i a tots al carrer, perquè la veritat és que anades on anares, Vicent, tant l'atracció final com els espais de la ciutat de Gandia, replets, pel que dèiem, que donava gust veure. Fins al Caramull estaven tots, sí. I la veritat és que això dona gust. I també per a retrobar persones
perquè és el que comentàvem, no? Hem viscut èpoques d'una certa reclusió i hem vist a moltes persones, a mi m'ha passat, no sé si a tu també, no? Que feia molt de temps que no veiem. Sí. I en festes és quan veus a la així gent. És, així és. El retrobes amb les el persones. El retrobar-se per fira i festes de Gandia. I el que comentàvem, que molta la gent, no només de Gandia i de la comarca, de la Safor, sinó d'altres comarques veïnes que venen a Gandia expressament per a disfrutar de la Fira de Festes de Gandia. Igual que sabem que avui, veient el que estem veient, el dia d'avui, el dia del patró de Gandia, també és molta la gent que aprofita i fa coincidir la visita a la Fira de Festes en el dia d'avui, que és festiu en la ciutat. Clar, perquè el remat és el dia gran. Sí. És el dia del patró, en realitat, el dia més fort de la Fira i Festes, encara que són molts més dies els que s'allarga la festivitat, però per a que mantengues, avui és el dia culminant, el dia de Sant Francesc de Borja, que al cap i a la fi, si es fan les festes, és en honor a Sant Francesc de Borja. Pues ja ha finalitzat, ara sí que ja ha finalitzat, han accedit ja tots els que estaven processorant junt a la imatge de Sant Francesc de Borja, han accedit a la col·legiata, a la seu de Gandia. Això vol dir que l'espectacle, segons el programa, estava previst per a les 9:30. Evidentment, són 10 minuts de retard el que portava la processó, un quart d'hora. Cosa comprensible, també, perquè aquestes coses moltes vegades solen allargar-se més del que pertoca. És el que té mobilitzar a tanta gent en una processó com aquesta, que ha estat prou nombrosa. Cosa és el directe. Així és. I a més, ara, el mateix que va passar en l'espectacle piromusical del Prado, en l'acte inaugural del divendres, que vam poder veure també en directe, ara també, perquè el desplegament de seguretat és important, des d'ací veiem a coses com Protecció Civil, Creu Roja, que estan presents en tractar-se d'un espectacle amb pólvora, amb material pirotècnic, donada la congregació de gent, la massificació que hi ha, un acte multitudinari, tenen que estar preparats, i el desplegament que es fa per la seguretat també requereix uns 5-10 minuts. Ahí veiem policia local, Protecció Civil, Creu Roja, estava fins fa un moment, i voluntaris d'altres perfils que també estan presents ahí. Important és el que dius, perquè quan venim a festes ens quedem amb l'espectacularitat de tots els espectacles, però darrere de tot això estan aquestes persones que estan treballant de debò per a que tot això es puga fer. Així és. Així que les gràcies també va cap a totes aquestes persones que avui treballen. Així és, així és. Treballa per a la nostra seguretat. Està mirant aquesta imatge, evidentment, tots estaven adorant al Sant Francesc de Borja, jesuïta, i ara, sense bolero, perquè és sense bolero, perquè ha vingut així a veure l'espectacle piromusical, estan adorant, veiem allà els peus al fondo, estan adorant al quart duc de Gandia. Ahir el tenim, al quart duc de Gandia. Ahir el tenim. Que és el protagonista, estan tots cara a ell. Davant del poder polític de la ciutat, que és l'Ajuntament de Gandia. Ahí el tenim, a Francesc de Borja. Estan tots cara a l'Ajuntament perquè és ahí, als voltants, en la part davantera, els laterals, hi ha uns 200 quilos de pólvora que conformen aquest espectacle piromusical. Recorden, a càrrec de la pirotècnia Ricardo Caballer, que ve des de Godella. Seran uns 10 minuts d'espectacle en què va sincronitzant-se la música amb la pirotècnia. I quedarà dins d'aquest espectacle la imatge del quart duc, aquesta escultura del quart duc de Gandia, perquè davant d'ell hi ha part d'aquestes estructures que s'encendran perquè formen part de l'espectacle, és a dir, que estarà envoltat de foc el quart duc de Gandia amb aquest espectacle. Ara ho descobrirem, la veritat, però serà digne de veure. Sí. Perquè un entorn com aquest, amb el magnífic edifici que tenim neoclàssic de l'Ajuntament, amb aquesta escultura tan magistralment feta per Vicente Rodilla de Francesc de Borja, i amb tot aquest espectacle que ens han preparat, jo crec que tant des de casa com des d'ací gaudirem d'una bona estona. Efectivament. Un espectacle que crea aquesta simbiosi entre música i foc. Clar, és un espectacle, es comentava el responsable de la pirotècnia, Ricardo Caballer, amb qui he anat a parlar abans d'arrencar la processó, que es tracta d'un espectacle de proximitat. Per tant, està organitzat per escenaris de teatres. Entonces, es parla de no, és una, no són articles, no és material de llarga distància, sinó que no és convencional.
també per la proximitat de la gent. Per això, allò de, que és un clar. Espectacle de proximitat. És que ho requereix, efectivament, sí. La condició. Clar. No estem parlant d'un castell de focs d'artifici a l'ús, que fan espais oberts, i la distància fa que es pugui manipular un altre tipus de material, en aquest cas, per allò de la seguretat, perquè la gent està damunt pràcticament. Està fins a la voreta de la plaça, davant està els adoquins i davant, a uns 5 metres o menys, o 4 metres, estan està el foc. Jo no sé tu, Daniel, però jo estic molt intrigat. La veritat és que n'hi ha gana de veure en què es converteix tot això. La veritat és que sí, portem parlant-hi des del començament de la professió i tinc ganes ja de veure'l. Ja queda poc i seran 10 minuts i què millor per a disfrutar. D'aquesta manera. La veritat és que sí. Amb color, música i pirotècnia, perquè què seria més valencià sense pólvora. I clar, Sant Francesc de Borja ens mereix un poquet de pólvora també, la veritat. Allà està la imatge, podem veure com està la plaça Major, repleta de gent. Plena, tapida. Suposem que també les seues cases serà molta la gent que està acompanyant-nos en directe. Són ara passen uns 11 minuts de les 9 i mitja, les 9 i 41 minuts, queda poc. Molta gent suposem que estaran contant-se què han fet durant la fira de festes. Durant la fira, què és el que més els ha agradat? Pues sobretot jo crec que el que comentem tots, perquè no és la primera vegada que ho escolte, que ha estat una fira molt nombrosa, molta gent pels carrers. Així és. Que jo no recordo ni fins i tot abans de la pandèmia, perquè molta gent dirà, home, naturalment, acabem de passar una crisi sanitària, però jo no recordava una fira tan nombrosa des de feia moltíssims anys. Així és el que tu dius, que jo més, crec... perquè la fira és el que dius, el model de fira al carrer, sí. De festa al carrer, que en guai s'ha notat, perquè sempre hi ha hagut gent al carrer, i sobretot, però és que passaves ahir mateix, a diumenge, molts espectacles que fan d'una mena de perfil de circ, en el mateix passeig de les Germanies, que col·loquen unes quantes cadires perquè la gent pugui sentar-se, passaves i ves que estaven totes les cadires ocupades, mogolló, molta gent al voltant del plantó, veient aquests espectacles de circ al carrer, que sí, sempre hi ha gent, però ahir la sensació, el que tu dius, era que mai hi ha hagut tanta gent. Les festes són per al poble, i jo crec que aquest any, personalment ho he notat, ha sigut una fira per al poble, i això és molt important. Sempre ho és, en realitat, no? Però aquest any jo crec que per les circumstàncies, jo crec que tots els ingredients ho són, no? Sí. L'any jubilar per una banda, les ganes que tenim de festa, que cada any anem perfeccionant també la fira i festes. Jo crec que aquest any està es poden quedar satisfets, efectivament, perquè s'ha fet una fira per al carrer, per al poble, i així tenim la imatge, que val més de 1.000 paraules. Bueno, i este directe, estem fent-los, gràcies. Recorden, a la col·laboració de Electrohiper Europa. Abans, Electrodomésticos Bairén, ara Electrohiper Europa. En els seus centres trobarem sempre l'última tecnologia, les noves tecnologies, les millors ofertes i els preus més baixos. Els seus serveis no tenen cost, transport, instal·lació gratuïts, així de senzill. Rentadora, combi, forn, campana, instal·lats sense cost addicional. Està enfront al centre comercial a Vital de Gandia. Recorden, Electrodomèstics Bairén, ara Electrohiper Europa. Qualitat i servei al millor preu. I també estem així, en este directe, gràcies a Excavaciones Sant Fèlix. Realitzen tot tipus de treballs en obra pública, civil i particular. Som gestors i valoritzadors autoritzats en residus de la construcció, amb una àmplia experiència de més de 50 anys en el sector. Disposen de tot tipus de maquinària, fan servei de desbroce mecànic, neteja de parcel·les, transports i demolicions. Poden consultar qualsevol dels treballs en carrer Indústria, en el polígon Alcodar de Gandia. Veuen el telèfon en pantalla. Doncs bé, veurem en què es converteix tot això. La gent està aplaudint, això vol dir, el divendres xiulaven. Com volen dir, que comença ja, així estan aplaudint, per a que arranque ja l'espectacle. En breu arranca ja. Recorden, ese canvi de nom, Electrodomésticos Bairén, ara Electrohiper Europa. Allí trobem les millors ofertes i els preus més baixos. Tenen transport i instal·lació gratuïts. Instal·len la rentadora, el forn, la campana,
sense cap cost addicional. Centre comercial La Vital. Comença l'espectacle, s'apaga les llums. Ja anem a gaudir-lo. Vicent, que va de bo. Anem. Arranca, disfrutem. Semblava que la cosa anava... Les llums s'han apagat, això sí. A lo millor esperar que la gent vagi acostumant-se a la foscor, que després, de si no res, ja es començaran les llums amb aquest material pirotècnic que està a punt de començar ara, sí, crec que sí. Thank you.
Bueno, la veritat és que han hagut moments, és espectacular, Vicent, hem de dir espectacular, però en algun moment... Una miqueta tensos, no? Tensos. Sí. És, el nivell de decibelis jo crec que ha pujat una miqueta. Sobretot al final, veritat... apoteosi, que mos ha pegat una, un sí. sustet a tots i totes. No us podem imaginar el que haurà sentit els que estan en primera fila. Sí. I ara mateixa estan els bombers que han d'actuar perquè un dels pins que està pegat ara en imatge. A la, lo que era la sala dels arcs, el lateral de l'Ajuntament, ahí està la imatge, s'han cès un poc. I la veritat és que estan intentant accedir per apagar ese foc que és la part alta. Sí, encara que sembla que, no sé si és per la llum, sembla que s'ha apagat. Sí. S'ha apagat. S'ha apagat, ja. Bueno, ha finalitzat. Un xicotet susto. Ha finalitzat. Bé. La gent està aplaudint. L'aplaudiment general. Acabat l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Any jubilar. Com va ser ell? I tant que a lo gran. Suposem que és de primera fila aplaudixen, això vol dir que ja ha passat el susto. I que han sobrevisgut al tro final. Fantàstic, fantàstic. Hem de dir que sí, espectacular, aquest espectacle piromusical de la mà de Ricardo Caballer, la pirotècnia des de Godella. Pues hem de posar ja el punt final, Vicent. Suposem que... Ha estat bé la cosa, no? La veritat ha estat molt bé, la veritat. Solemnitat amb una processó, rematem. Amb el, la llum, el color i el soroll, sobretot el soroll tan característic de les festes, efectivament. Bueno, s'acaba l'any jubilar, ho hem disfrutat, però seguirem tenint molt present a Sant Francesc de Borja, a la família Borja, però sobretot al patró de la ciutat. Estem innegablement units a ells. Sa casa té les portes obertes, no? Sempre té les portes obertes, efectivament. Així que, qui vulga descobrir la família Borja, ahí té el Palau, ahí té les Clarisses, ahí té l'antiga universitat, ahí té tota Gandia, pràcticament. Perfecte. Bueno, Vicent, moltes gràcies. S'ha estat un plaer, lo que bonament... Fins la pròxima jubilar, però fins a la pròxima Fira i Festes. Jo crec que no ja juguem un altre any jubilar, però Fira i Festes sí. Perfecte, gràcies, Vicent. Un plaer, Daniel. I a tots vostès també, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, això és tot, per este colofó, la cloenda de l'any jubilar, Sant Francesc de Borja. La Fira i Festes continua, però no podem dir altra cosa que hem disfrutat l'any jubilar i que visca la Fira i Festes de Gandia. I ja saben, Palau Ducal és la casa de Sant Francesc de Borja, que té les portes obertes esperant-los per a visitar-los. I allí està també Vicent, en tot l'equip. Tot l'equip, gràcies. Fins l'any que ve. Fins l'any que ve, gràcies. En el Hotel RH Bairén, aparte de ofrecer alojamiento, disponemos de varios espacios, como son los salones. Este que tenemos aquí está montado para una reunión de empresa. Las empresas pueden hacer sus eventos corporativos y pueden solicitar lo que necesiten. Nos adaptamos a las necesidades de cada cliente. Por ejemplo, este espacio está montado ahora para una reunión. Podemos montar también para hacer un coffee break, un lunch, una comida. E incluso si el evento va a durar varios días, pueden alojarse en nuestro hotel y utilizar los salones para las reuniones y comer en el hotel o cenar en el hotel o disfrutar con compañeros durante la noche. Lo pueden mirar todo a través de la página web de hotelsrh.com o pueden venir y comprobarlo ustedes mismos. Les esperamos. L'Ajuntament de Gandia ha patrocinat este directe. Feria del Bebé en Gandhi Bebé, del 22 de septiembre al 16 de octubre. Promociones y descuentos. Ven a la Feria del Bebé en Gandhi Bebé y aprovecha nuestras ofertas. Estamos en Avenida República Argentina 47, Gandía. Teléfono 618-78-4037. GandhiBebé.com. Gandhi Bebé ha patrocinat este directe. El Hotel Bairén ha patrocinat este directe.
¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878. info@autoescuelamarcos.com. Autoescuela Marcos ha patrocinado este directe. Rápido, compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado este directe. ¿Problemas de presbicia? Las gafas progresivas son la solución. Con el Pack Duo de Vistalia tienes tus segundas gafas progresivas de regalo. Cuídate el doble. Cuida tu visión en Ópticas Vistalia. Vistalia ha patrocinado este directe. Mobles, Grupo Roque, ha patrocinado este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X, con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vital Dent ha patrocinado este directo.